Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquesta jornada que té per títol Ciència per a un futur sostenible. Aquesta jornada forma part d'un cicle de conferències, de jornades, que tractaran sobre innovació per a una agroalimentació sostenible, no? Aquest cicle doncs és donar continuïtat a un cicle que vam fer l'any passat, de 8 jornades que tenien el títol d'Aigua, Sol i Aliments a Catalunya. En aquell cas doncs estaven més orientades per veure l'estat dels nostres recursos per alimentar-nos. I enguany el que intentem és explicar les eines tecnològiques per produir millor els aliments que nosaltres necessitem i fer-ho d'una manera eficaç i sostenible, no? L'eficàcia, la sostenibilitat són conceptes que són importantíssims, no? I que tenen que anar lligats, no? Són dos conceptes superimportants per lo que és aquest sector, no? Aquesta primera jornada és més de caràcter general, però després seguiran unes altres ja més específiques amb el món de l'agricultura, ramaderia, indústria alimentària, distribució i consum, no? Lo bo és que tenim molts ponents que han volgut participar en aquesta jornada i en les properes, no? I ho fan voluntàriament i la veritat que són ponents amb una categoria molt elevada i que ens donaran segur pues, molt contingut a aquestes jornades, no? Estan organitzades aquestes jornades conjuntament amb el Col·legi d'Enginyers de Catalunya, però també amb altres institucions, no? Com l'ICEA, l'Institut Català d'Estudis Agraris, l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries. A més, tenim la col·laboració del Parc Científic i Tecnològic Agroalimentari de Lleida, l'IMNO 4 Agro, i també hem de destacar pues, com patrocinador a Cajamar, no? I llavors, com veiem, pues, són institucions molt importants que estan al voltant de lo que seria aquestes jornades, no? És molt important la jornada d'avui, sobretot per la categoria dels ponents que tenim avui, i després que també, a més, el que fem és unes experiències que també les presentaran els tres ponents i de ben segur que aquesta jornada serà molt interessant. Com he dit, aquesta jornada està coorganitzada amb el Col·legi d'Enginyers Agrònoms i en aquest sentit, evidentment, doncs, compartim la benvinguda amb la seva degana, la Conxita Vilar, que a la qual ja li passo la paraula seguidament. Benvinguts a tots, quan vulguis, Conxita. Molt bé, moltes gràcies. Bé, com que ja has fet totes les salutacions i jo em permetré fer una petita exposició, sí que no vull deixar passar aquesta presentació pública per felicitar-te, perquè no t'havia felicitat públicament pel teu nomenament com a degà i desitjar-te molta sort. I ja dit això, doncs sí que voldria, ja que aquestes jornades tenen diverses edicions i avui és l'únic dia que, doncs, que estem en aquesta presentació, m'agradaria, tot intentar ser molt breu, fer una petita exposició de què és el que des del col·legi estem defenent o treballant perquè el sector agroalimentari sigui sostenible, no? I ho voldria simplificar amb 4 agents i, evidentment, amb un escenari. L'escenari el coneixeu tots, per tant, no entraré en detalls, però tenim un escenari on tenim, per una banda, que com a societat estem arribant als límits planetaris. Per una altra banda, tenim uns riscos geopolítics que, amb la guerra d'Ucraïna a Ucraïna, doncs ens estem tornant a donar compte que la seguretat alimentària i l'accessibilitat dels aliments no és una cosa tan segura. També el fet de la demografia, que les tendències de creixement de la població, sobretot en els països en vies de desenvolupament, fa que hi hagi unes tendències d'increment de consum. I en els països desenvolupats ens trobem que tenim una societat que cada cop és més exigent i més diversa en l'alimentació.
I després un tema que moltes vegades no se comenta i és fonamental, que és el rol de les multinacionals que ens estan fent hiperconsumir a tots en general i també afecten molt en els preus dels inputs, no? Per tant, davant d'aquest escenari, sí o sí, hem de ser sostenibles i per això, com he dit, des del col·legi defensem, simplificant-ho amb quatre gens, cap a on ha d'anar la sostenibilitat, sobretot en el sector agroalimentari i simplificant en el sector productiu, producció primària. En els productors, productors i productores, nosaltres el que diem és que només seran sostenibles si són digitals, circulars i col·laboratius. Digitals, en tant que l'agricultura del futur i la ramaderia ha de ser digital perquè si no la gent jove no s'engrescarà i perquè només se podran incorporar agricultures com la de precisió, que és eficient i sostenible si hi ha la digitalització i la tecnologia. Circulars, perquè ha d'haver una tendència de residu zero i col·laborativa, perquè aquests objectius només se poden aconseguir amb economia d'escala en diferents fórmules. Per una altra banda, tenim el consumidors, l'altra gent, el consumidors. Els consumidors i consumidores, els quals nosaltres diem que han de ser responsables i saludables. Saludables en tant que han d'aprendre a com alimentar-se i una manera de viure diferent, però alhora també responsables, perquè sempre es parla de la responsabilitat en la producció i ningú parla de la responsabilitat en el consum. En el consum, com a consumidors, hem de ser responsables i hem de ser conscients de l'impacte negatiu de les nostres consumicions. Després, per una altra banda, tenim una gent que és fonamental, que és l'administració. L'administració que considerem que ha de ser una administració que ha de posar les eines necessàries perquè això sigui possible. I això vol dir legislar, vol dir educar amb eficiència i sostenibilitat i vol dir finançar. Finançar amb infraestructures i serveis perquè tot això sigui possible i hi hagi un desenvolupament rural equitatiu i, per suposat, en el títol d'aquestes jornades també ho diu, posar diners en la investigació, la recerca i el desenvolupament, perquè l'Estat espanyol és dels països que està més per sota de la Unió Europea en aquests àmbits. I per acabar, hi ha un quart agent, que som tots nosaltres, els professionals, que la nostra obligació ha de ser traslladar aquest coneixement, aquesta tecnologia, perquè no hi hagi tanta demagògia o tanta mala informació i tot això serà possible amb el nostre rol dirigint, assessorant i per què no entusiasmant, no? Perquè al final només amb entusiasme i motivació les coses són possibles. I per part meva res més, desitjar bones jornades, bones conclusions i passo la paraula al Francesc Reguant, que és un dels instigadors perquè avui estem tots aquí i per tant gràcies Francesc i molt bones jornades. Moltes gràcies a Conxita i Carles. Passaré al castellà. Aquesta farem una jornada bilingüe. Avui rebem a la primera ponent, recibimos a Roberto García Torrente para una ponencia que será Visión de Cajamar frente a la sostenibilidad. Roberto García Torrente, que es el subdirector general y director de Desarrollo Sostenible de Cajamar, Cajamar Caja Rural, es presidente y consejero delegado de la plataforma Tierra S.A. y director de Innovación Agroalimentaria de Cajamar Caja Rural, además de un dilatado currículum más amplio, ¿no? Pero querría remarcar que nos place especialmente presentar al señor García Torrente, porque él ha colaborado en múltiples ocasiones en actividades del Colegio de Economistas. Nos hemos sentido siempre acompañados de Cajamar, y hay que decirlo. Y del mismo modo que existe una dilatada colaboración con Cajamar Caja Rural, además como Caja Rural, o sea, Cajamar Caja Rural es un patrocinador del Observatorio de Economía Agroalimentaria desde hace bastantes años, o sea, que es nuestro observatorio al que llamamos Agroalimentaria. En fin, le paso la palabra y muchas gracias por atendernos y aceptar nuestra invitación. Sí. Hola, muy buenas tardes a todos.
Y bueno, lo primero es daros las gracias a vosotros, ¿no? por contar con nosotros, por darnos la oportunidad de organizar conjuntamente, de colaborar en la organización de estas jornadas. Y como bien dices, Francesc, que bueno, pues yo creo que llevamos ya una trayectoria de muchos años y la verdad es que es bueno, pues muy gratificante, ¿no? De que a veces bueno, inicias algo y no tiene continuidad y eso te produce cierta frustración, ¿no? Y cuando las cosas pues van evolucionando y además ves un poco, puedes hacer un poco un balance, ¿no? De por dónde empezamos, por dónde vamos, cómo ha cambiado todo. Y bueno, yo creo que hay algunas ideas que ya las comentamos hace 5 o 6 años o más tiempo, otras no hemos tenido que adaptar y yo creo que eso también es positivo, ¿no? La capacidad de ir evolucionando conforme va cambiando también pues, bueno, las circunstancias, ¿no? Y bueno, pues estar en esta jornada, además, bueno, habéis preparado unas jornadas que yo creo que son de primerísimo nivel y que bueno, pues creo que va a merecer la pena luego pues que grabarlas y que la gente las pueda ver, porque probablemente hoy no estén siguiéndonos todos los que en un futuro van a estar interesados en escuchar a muchos de los ponentes que van a participar durante las mismas, ¿no? Y bueno, pues espero que sigamos organizando muchas cosas conjuntamente. Yo, bueno, pues quería, bueno, por hacer un poco más entretenida mi intervención, quería utilizar una pequeña presentación, así que voy a compartir la pantalla, ¿no? Que bueno, no voy a poner a leer, ¿eh? Yo creo que me conformo con que me escuchéis, ¿no? Pero bueno, como digo, por hacerlo un poco más entretenido, os pondré algunas imágenes. Me vais a decir ahora si lo veis. Está correcto. Está correcto. Vale, vale. Bueno, yo creo que, bueno, sobre este tema de la sostenibilidad con un enfoque u otro, pues es algo que hemos tratado, como digo, recurrentemente con el Colegio de Economistas, ¿no? Bueno, sobre bioeconomía hemos hablado, sobre biotecnología, sobre muchas otras cuestiones, ¿no? A mí lo primero que me gustaría resaltar es que la preocupación, el interés por parte de Cajamar con respecto a la sostenibilidad no es una moda, ¿no? No es porque ahora todo el mundo hablamos de sostenibilidad que nosotros no empezamos a preocupar por ello, ¿no? Yo creo que para nosotros ha sido más una necesidad. Y esa necesidad viene del hecho de nuestro propio origen, ¿no? Cajamar tiene su origen en la provincia de Almería, pues a mediados del siglo XX, en unas circunstancias que son un poco extremas, ¿no? Circunstancias extremas porque, bueno, porque es un territorio muy árido, donde hay muy pocos recursos y faltaba sobre todo el principal recurso para poder producir alimentos, que ha sido la principal actividad de la región, ¿no? Entonces, bueno, pues esos pocos recursos lo que hemos tenido que intentar es utilizarlos de la mejor forma posible y de la forma y de tal forma que no los agotásemos, porque en el momento en el que se acabasen esos recursos nos quedábamos sin actividad, sin nuestra principal actividad, que como digo, era la agricultura, ¿no? Otra cuestión, pero también me gusta resaltar siempre que la sostenibilidad no solo tenemos que verla desde el punto de vista ambiental, ¿no? Que también es muy importante la parte social y la parte económica, ¿no? Entonces, desde el principio también para nosotros era muy importante, bueno, pues que ese desarrollo que intentamos fomentar desde nuestros orígenes, teniendo en cuenta que la región era muy pobre y que era muy difícil convencer a nadie para que viniese a invertir en esa región tan pobre, pues teníamos que conseguir unir los esfuerzos de muchos pequeños agricultores para poder hacer de manera conjunta lo que de manera individual era imposible. Entonces, por ese motivo, pues también confiamos en que el cooperativismo era una fórmula que nos podía permitir conseguir ese desarrollo, esa riqueza, que de otra forma pues hubiese sido mucho más complicado, ¿no? Y bueno, nuestra actividad principal, fundamental, es bueno, la financiación. Somos una entidad financiera, ¿no? Pero también desde nuestros orígenes pensábamos que no solo, o más bien, que la financiación era una herramienta para conseguir algo, ¿no? Nosotros lo que íbamos persiguiendo era el desarrollo del territorio, pero no, nuestra finalidad no era como entidad financiera ganar mucho dinero, ¿no? Sino conseguir que otros pudiesen hacer cosas. Y bueno, pues en ese
con ese objetivo de ayudar a que los demás hiciesen cosas, pues a lo largo de nuestra historia hemos ido creando distintas estructuras para poder ayudar al desarrollo del sector agrario, ¿no? Y esas estructuras, pasando muy rápidamente y sin entrar en muchos detalles, pues consistieron en una estación experimental, que lo que queríamos con ella era pues desarrollar tecnología o adaptar tecnologías que viniesen de fuera, que nos permitiesen pues producir mejor los alimentos. Os pongo un ejemplo: en el año 1975, cuando se crea el centro, pues una de nuestras principales obsesiones fue intentar traer sistemas de riego que fuesen mucho más eficientes. Y bueno, pues el riego por goteo, que se había desarrollado a finales de los años 60 en Israel, pues nosotros lo trajimos, y prácticamente a cada agricultor que nos pedía un préstamo, pues le exigíamos que si quería un préstamo para invertir en una explotación agraria, o instalaba un sistema de riego por goteo, o no le dábamos esa financiación, ¿no? Y bueno, pues como no solo la tecnología era importante, sino que también era importante el conocer los mercados, conocer un poco los cambios normativos que se iban produciendo, pues empezamos a desarrollar otros servicios, como el servicio de estudio y publicaciones. Como al final todo eso era importante que llegase al sector, y muchas veces no leemos todo lo que deberíamos, pues con las publicaciones no era suficiente, y desarrollamos una iniciativa de formación, de transferencia del conocimiento. Y bueno, y los dos últimos proyectos, que han sido Cajamar Innova, que es una incubadora, una aceleradora de startups, a través de la cual pues queremos apoyar sobre todo pues personas que tengan ideas que puedan llevar al desarrollo de tecnologías para la gestión eficiente de los recursos hídricos, porque creemos que el agua sigue siendo uno de los principales limitantes para para la humanidad, ¿no? Y Plataforma Tierra, que es nuestro proyecto de digitalización para ayudar al agricultor de la forma, o a la empresa agroalimentaria, de la forma más sencilla posible a la toma de decisiones, tanto en cuestiones de mercado como en cuestiones de utilización de los insumos, ¿no? Y bueno, pues a partir de ahí, pues ido desarrollando todas esas herramientas, que no voy a entrar en detalle, pero que podéis consultar en nuestra Plataforma Tierra. Y como digo, pues tiene tanto información de mercados como un seguimiento de las últimas tecnologías, herramientas que ayudan a tomar decisión en cuanto a cuánto regar, cuánto abonar, tratamiento de plagas, calculadora de huella de carbono, etcétera, y toda nuestra actividad de formación y de transferencia, ¿no? Pero bueno, yo creo que en las intervenciones que me han precedido, pues ya se ha mencionado un poco, ¿no? Yo creo que el gran reto que tenemos como humanidad es que cada vez somos más personas en el planeta, y esa cada vez mayor presión sobre el planeta pues nos exige o no que cada vez pues produzcamos más bienes y servicios. Dentro de esos bienes y servicios hay uno básico, fundamental, que son los alimentos. Y a la misma vez que intentamos producir más, tenemos que intentar hacerlo consumiendo la menor cantidad de recursos, porque los recursos de este planeta no son infinitos, ¿no? Y bueno, ¿cómo conseguir esos dos objetivos? Pues no es fácil, y yo creo que nos va a exigir desarrollar el ingenio, la imaginación e invertir muchísimo en innovación, ¿no? Si volvemos a esta diapositiva, a mí siempre me gusta contar, ¿no?, que cuando yo nací, pues eso, en el planeta éramos unos 3.500 millones de personas, ¿no? Ahora ya estamos casi que en 8.000, es decir, prácticamente en poco más de 50 años hemos más que duplicado la población de personas que estamos en la Tierra, ¿no? Todo ese incremento de población ha sido muchísimo mayor en cuanto a demanda de bienes, y fundamentalmente en cuanto a demanda de alimentos, ¿no? Y ese gran incremento en la demanda de alimentos durante todo este periodo ha sido posible gracias a la tecnología del petróleo, por llamarla de alguna forma, ¿no? Ha sido toda una serie de tecnologías que se desarrollaron teniendo como materia, como recurso principal, el petróleo, ¿no? Desde la mecanización de la agricultura, la utilización de los combustibles para mover esas maquinarias, la utilización de los fertilizantes sintéticos, los fitosanitarios sintéticos, etcétera, ¿no? Y todo eso pues no ha permitido llegar hasta donde estamos, ¿no? Lo que yo me pregunto es si podemos seguir con ese modelo, o si estamos ante un modelo que en cierta medida está agotado, ¿no? Y yo creo que, bueno, pues no sé si agotado del todo, pero que tenemos que buscar una alternativa, o yo creo que sí.
¿Y por qué? Porque hay varios factores que no vamos a poder seguir utilizando las mismas herramientas que hemos utilizado hasta ahora, ¿no? Ya no vamos a poder seguir incrementando la superficie dedicada a cultivos, porque si utilizamos más tierras para cultivos vamos a destruir espacios naturales que pueden ser muy valiosos e importantes para la humanidad. Algunos de los insumos que hemos estado utilizando pues, también se van a agotar, ¿no? Pues a lo mejor algún día no vamos a poder seguir disponiendo de todos los abonos, fosfatados o potásicos que estamos empleando ahora mismo, o el nitrógeno, que en muchos casos procede de los combustibles fósiles, pues van a ser mucho más caros y tampoco vamos a poder utilizarlo en la medida en lo que estamos utilizando hasta ahora, ¿no? Y luego hay otra cuestión también importante, ¿no? Y es que el sobreuso de esos insumos pues también puede provocar contaminación en nuestro entorno. Y bueno, pues tenemos que intentar evitarlo, ¿no? Ante esa situación, bueno, yo creo que y la preocupación que tenía la Unión Europea desde hace tiempo nos llevó, yo creo que esto es algo que nos tenemos que sentir todos responsables, a decidir que en Europa pues queríamos un nuevo pacto verde y que dentro de ese pacto verde, que bueno, que tiene un enfoque muy global, hay sobre todo dos estrategias que afectan muy directamente a la forma en la que producimos los alimentos, ¿no? Por un lado, la estrategia del campo a la mesa, y por otro lado, la estrategia de biodiversidad, ¿no? Y que resumiendo mucho, pues consiste en que tenemos que reducir el consumo de fitosanitarios y de antibióticos aproximadamente en un 50%, que tenemos que reducir el consumo de fertilizantes de síntesis aproximadamente en un 20%, y que tenemos que incrementar la agricultura ecológica en un 25%. Claro, ¿alguien puede decir que está en contra de esos objetivos? Yo creo que no, ¿no? Y incluso si pudiésemos ser más ambiciosos, creo que sería bueno, ¿no? Pero claro, a mí lo que me preocupa es, ¿vamos a ser capaces de hacerlo? Yo creo que sí podemos hacerlo, pero me da un poco la sensación de que, y esto que voy a decir quizás es exagerando un poco, ¿no? Pero me da la sensación de que muchas veces el mensaje que se nos traslada y un poco desde los organismos públicos europeos, es que parecen pensar más en medidas sancionadoras para poder conseguir esos objetivos, o te vamos a quitar la PAC, o te vamos a poner otro tipo de sanciones, ¿no? Pero no somos conscientes de que a lo mejor hace falta utilizar a la vez o primeramente otras medidas, ¿no? Porque, bueno, de los distintos estudios que se han hecho sobre el impacto que puede tener esas estrategias, pues tanto el que hizo el USDA como los propios estudios internos de la Comisión Europea, pues avisan de una posible reducción de la producción de alimentos de un 15%. Reducir la producción de alimentos en Europa un 15% puede tener consecuencias muy graves a nivel mundial, ¿no? Porque alimentos no nos van a faltar en Europa. Nosotros tenemos suficiente capacidad de compra para adquirir los alimentos, se produzcan donde sea y al precio que sea, ¿no? Pero a lo mejor a nivel mundial puede tener consecuencias negativas. Primero, porque a lo mejor provoca un incremento en los precios de los alimentos que otras poblaciones no pueden pagarlo, ¿no? Y yo creo que ahora lo que está pasando en Ucrania pues nos puede dar un poco una señal de esos posibles efectos, ¿no? Y por otro lado, a lo mejor lo que nosotros no producimos y que tenemos que comprar fuera, a lo mejor están utilizando tecnologías que son peores que las que nosotros podríamos utilizar, ¿no? Bueno, al final, un poco la cuestión que creo que debemos de invertir todos, ¿no? Y con el apoyo máximo por parte de la Unión Europea es invertir en innovación para poder conseguir esos objetivos que nos hemos planteado, ¿no? Invertir en innovación significa que tenemos que invertir con una visión a largo plazo y teniendo muy, muy en cuenta que tenemos que hacer a la vez la inversión en investigación, en desarrollo, en innovación, en generar conocimiento, pero al mismo tiempo también tenemos que intentar que ese conocimiento llegue lo más rápidamente posible a los usuarios del mismo, que son los agricultores, ¿no? Y bueno, pues dentro de esas tecnologías que nosotros creemos que pueden ayudarnos a mejorar la forma en la que producimos los alimentos, también se han mencionado antes algunos de ellos, ¿no? Yo creo que la digitalización, todos estamos muy pendientes de ella, puede ser una gran parte de la solución, nos puede hacer mucho más eficientes porque podemos conseguir
pues producir más sin utilizar más insumos de lo necesario y que por tanto no vamos a perder esos insumos, no vamos a generar contaminación con esos insumos que no estamos aprovechando, ¿no? Y bueno, pues el agua puede ser uno de los insumos que reduzcamos el uso si hacemos bueno, pues, una implantación de sensores que nos dicen realmente qué necesidades tienen las plantas. Lo mismo puede ocurrir con la fertilización, lo mismo con el control de plagas y enfermedades. También podemos hacer aplicaciones mucho más localizadas de fitosanitarios para luchar contra esas plagas y enfermedades y no hacer pues, tratamientos generalizados, ¿no? Y bueno, pues muchas veces un agricultor a través de lo que veía en su cultivo, pues le decía mucho de cómo estaba ese cultivo, ¿no? Como nuestra capacidad de visión personal es limitada, pues utilizando otras herramientas y además que ven en otros espectros, como pueden ser los drones o los satélites, pues vamos a poder conseguir muchas más cosas, ¿no? Bueno, otra de las tecnologías en las cuales tenemos que invertir muchísimo más es en la biotecnología, ¿no? En la biotecnología en su sentido más amplio, ¿no? Y empezando, y a mí me gusta insistir, empezando por el suelo, porque es la base de todo, ¿no? Y creo que durante mucho tiempo nos hemos olvidado del suelo, lo hemos considerado como un mero soporte físico en el cual aportábamos todo lo que creíamos que necesitaba la planta, pero al final el suelo es el estómago de las plantas y del equilibrio que haya allí de vida, de microorganismos, vamos a conseguir pues, una mucho mejor respuesta de esas plantas, ¿no? Vamos a conseguir que absorban mejor el agua, que absorban mejor los nutrientes y que respondan de forma mucho más positiva a las condiciones abióticas, etcétera, ¿no? Luego, pues eso, tenemos que intentar conseguir mejorar la biodiversidad, conseguir que haya un equilibrio para que, bueno, pues la presencia de plagas esté controlada por la propia naturaleza, ¿no? Y solo hacer tratamientos químicos, pues cuando sea estrictamente necesario, ¿no? Y luego yo creo que hay también una cuestión que cada vez tenemos que, bueno, pues introducir más en el debate y es el tema de la mejora genética, ¿no? Tanto vegetal como animal, y a lo mejor, bueno, todos los desarrollos tecnológicos que está habiendo, las nuevas tecnologías, creo que tenemos que también pues, repensar si podemos prescindir de ella para ese objetivo de ser mucho más sostenibles, ¿no? Otra cuestión que creo que también es muy importante es la bioeconomía circular, ¿no? Yo creo que durante mucho tiempo nos hemos dedicado a producir un determinado componente de las plantas o de los animales y el resto de lo que producíamos nos desentendíamos de ello, ¿no? Y ahora últimamente que están tanto en debate sobre el papel de la ganadería, a mí me gustaría recordar que prácticamente desde que empezó la agricultura, siempre agricultura y ganadería han estado íntimamente relacionadas como mejor sistema de bioeconomía circular, ¿no? Al final, los animales aprovechaban lo que a lo mejor no podíamos consumir los humanos y generaban pues bueno, una materia orgánica que ayudaba a mejorar la productividad de esos campos, de esa agricultura, ¿no? Entonces, a lo mejor pues bueno, es algún concepto que debemos de bueno, recuperar, pero bueno, no volver a como hacíamos las cosas antes, pero sí en la filosofía, sí generar tecnologías que nos permitan integrar o generar una economía circular entre agricultura y ganadería, ¿no? Y bueno, y tenemos que buscar materias primas alternativas a las que se obtienen ahora mismo de los combustibles fósiles, ¿no? Y yo creo que muchas de ellas pueden proceder de la agricultura, ¿no? Materiales textiles, materiales para la construcción, sustitutos para los polímeros químicos. Hoy precisamente estoy en Bruselas en la entrega de premios a las cooperativas innovadoras y bueno, me he llevado una gran, bueno, no me he llevado una sorpresa porque ya lo conocía de antes, ¿no? Pero uno de los premios que se ha presentado es un material que ha desarrollado precisamente una cooperativa agraria de Cataluña, la Cámara Rosera del Montsià, que a partir de la cascarilla del arroz, pues están elaborando un producto que es sustituto del plástico y que tiene ya muchísimos usos, ¿no? Y que es un buen ejemplo de esa bioeconomía circular que hablaba, ¿no? Y bueno, y podríamos hablar de muchos otros productos, ¿no? Ingredientes alimentarios, medicamentos, etcétera, ¿no? Y yo creo que muchas veces solo pensamos en el uso energético para esos productos que no aprovechamos de la agricultura o la ganadería, y yo creo que ese uso energético debería de ser el último de ellos, ¿no?
Pero bueno, también vinculado con el sector agroalimentario, las energías son importantes, ¿no? Y yo creo que las energías renovables, que están demostrando que pueden ser una alternativa muy importante para cubrir nuestras necesidades, el sector agrario también puede ser un gran generador de electricidad. Pero a mí me gustaría que buscásemos la complementariedad entre la generación de energía y la producción de alimentos, ¿no? Y yo creo que muchas pequeñas plantas de energía renovable distribuidas lo máximo posible por el territorio y permitiendo esa complementariedad, yo creo que serían buenos para todos, ¿no? Lo único que nos falta es poder resolver la variabilidad de esa generación de energía y las posibilidades de almacenamiento, ¿no? Otra tecnología que creo que es fundamental y que tenemos que seguir trabajando es la gestión del agua, ¿no? La diferencia entre el secano y el regadío en muchos territorios es enorme. Las diferencias de producción de alimentos entre una zona árida, desértica y otra similar, pero con disponibilidad de agua, pues es muy importante. Y yo creo que tenemos que ver cómo podemos disponer de suficientes recursos hídricos para poder hacer esas transformaciones, ¿no? Muchas veces cuando se manda el mensaje de que se consume no sé cuánta agua, parece que estamos gastando el agua del planeta, y yo me gustaría recordar que el agua del planeta, desde que existe el planeta, es siempre la misma, lo único que se va trasladando, ¿no? Y lo que tenemos que intentar es, pues bueno, pues que en un determinado territorio tengamos suficiente agua y gestionarla de la mejor forma posible para que no nos falte, ¿no? Y creo también aquí que el agua y la energía renovable van a ser también factores que vayan siempre de la mano, ¿no? Y bueno, ya para ir terminando, nuestra agricultura es una agricultura de muchas pequeñas explotaciones, muchas veces donde se integran distintos tipos de agricultura, y que al final eso, pues yo creo que genera sistemas que son mucho más resilientes, ¿no? Pero esa es una agricultura, como digo, familiar, de pequeñas y medianas explotaciones, y que para sobrevivir y poder competir frente a las grandes explotaciones, las grandes propiedades, las grandes multinacionales, tiene que estar organizadas, integradas, o a través de cooperativas o a través de otras fórmulas, pero en el que los pequeños agricultores puedan, estar en las últimas tecnologías y generar el mayor valor posible a lo largo de toda la cadena de valor, ¿no? Y vinculado con esa sostenibilidad social, tenemos un gran reto también, y es que tenemos que intentar hacer que la actividad agraria sea atractiva para los jóvenes, que yo creo que es algo en lo que tenemos que trabajar muy intensamente entre todos. Y bueno, y esa era un poco mi visión la visión desde Cajamar que tenemos sobre la sostenibilidad del sector agroalimentario. Somos realmente optimistas, pero creo que eso, compartir el conocimiento, colaborar entre muchos. Nosotros decimos que las cooperativas del siglo XXI no van a ser solo cooperativas de producción y de comercialización, sino que las cooperativas del siglo XXI van a ser también personas que se unen para generar conocimiento y compartirlo, porque es el elemento más valioso que tenemos en la actualidad. Y nada, pues eso era un poco todo lo que quería comentaros, y una vez más, pues daros las gracias por habernos invitado a colaborar con vosotros en toda esta sesión de charlas. Muchísimas gracias, Roberto. Seguimos con esta jornada. Y pasaríamos, resulta que hemos coincidido en que todos nuestros ponentes están en el extranjero. Tú estás en Bruselas, el Pucheu está actualmente en Praga, y justo entraba en una reunión y dice, pues no puedo porque voy a entrar en una reunión. Pero ha tenido la amabilidad de enviarnos un vídeo, que es el que vamos a transmitir. Pero primero hablaremos de quién hablamos. Josep Pucheu Rocamora és director general de l'Associació de Begudes Refrescants Anfabra i vicepresident d'Agricultura, Desenvolupament Rural i Medi Ambient del Comitè Econòmic i Social Europeu. El senyor Pucheu ha estat secretari de l'Estat de Medi Rural i Aigua del Ministeri de Medi Ambient, Medi Rural i Marí. El seu currículum també és molt més ampli, i sense res més, jo demanaria que es posés el seu vídeo. Realment, no.
Realment és per nosaltres un honor, tenir aquestes aportacions. Esperem que funcioni. Molt bona tarda. En primer lloc, agraïu-vos que m'hagueu convidat en aquesta jornada, que sembla molt, molt interessant, no pas perquè jo hi participi, sinó pel treball i la feina que esteu fent i per aquest inici de cicle que em sembla molt important i el posar a l'abast de tots vosaltres una mica el que entre tots puguem definir com a coneixement del sector agroalimentari, més que del sector dels sistemes agroalimentaris. No? Us envio aquesta gravació com a pla B, encara que el que m'agradaria és poder estar present entre vosaltres. Avui no puc, estic a Praga. Si aconsegueixo una bona connexió d'internet, em connectaria i llavors podríem tindre el debat que tingueu previst i, si no, com a mínim que pugueu tindre aquesta gravació. Per tant, agraït una vegada més pel que m'hagueu convidat. El sector agrari, indústria agroalimentària, distribució, tot junt forma un sistema, el sistema agroalimentari, el qual compleix una funció fonamental, que és abastir d'algo tan important com l'alimentació amb tots els seus aspectes de tots els ciutadans del planeta. La visió té que ser global. Durant aquests 2 anys complicadíssims forçats per la crisi del Covid i pensàvem que aquí s'acabava i a més tornem a tindre una incipient crisi de matèries primeres com les que ja havíem tingut els anys final, el 74 i el 86 altre cop, i tantes vegades que hi ha hagut tensions als mercats de commodities i matèries primeres, perquè, com ja vam dir a les últimes vegades que es havia produït el sector de l'alimentació junt amb l'energia, van estretament vinculats amb aquest món nostre canviant ja a finals del segle XX i ara al segle XXI, absolutament intrínsecament lligats. Quan el preu del petrol puja pel damunt dels $80, el preu del sucre pugen de forma immediata. Per tant, per com? Perquè són elements que a vegades han estat de substitució i altres vegades són elements molt vinculats. A més, en aquesta última situació de crisi ens hem vist amb l'impacte d'una crisi de transport que acaba de complicar tot l'escalat de costos, especialment amb els sectors més intensius, amb volum i amb compra de matèries primeres, com pot ser tota la indústria càrnica i la producció ramadera. Bé, amb aquesta situació, insisteixo, a nivell de tots els àmbits, especialment de l'àmbit polític i social, s'ha posat damunt de la taula que el sistema agroalimentari és un sector estratègic. Molt bé, però aquest sector té que ser capaç de demostrar-ho que és estratègic. El fàcil és dir: ens han dit estratègics i ara no ens estimen. Anem i ens manifestem. No, escolti, això és més complex. Vostè és estratègic perquè ho és, però vostè serà més estratègic si, amb innovació, amb tecnologia i amb capacitat d'adaptació, és capaç de donar resposta als reptes que un nou model comporta. Hi ha unes demandes que un consumidor, cada vegada més informat i més compromès, per sort, amb molts aspectes, no tan sols els de la salut, com era tradicional, o els de la necessitat bàsica d'alimentar-se, sinó també aspectes com els aspectes mediambientals i els aspectes socials, estan damunt de la taula i cada vegada aquest consumidor els exigeix d'una forma més imminent. Per tant, tornem la pilota al nostre camp i diguem que sí, si és un sector estratègic, hem de demostrar que som capaços d'evolucionar cap a solucions que puguin ser factibles i que es puguin ser explicades. Hi ha una part important d'estratègia de comunicació. L'estratègia de comunicació s'ha de millorar, s'ha de millorar molt, perquè avui en dia, no només per l'efecte de les fakes, sinó per la capacitat o per la manca de capacitat de veure el mitjà i llarg termini, moltes vegades es comuniquen aspectes molt, molt, molt puntuals. Per tant, s'ha de deixar una mica el curt plaç per mirar una mica el mig i el llarg plaç perquè les nostres solucions siguin creïbles. En qualsevol cas, altre cop,
La pandèmia, o més en concret aquests darrers dies, la guerra d'Ucraïna, ha posat de manifest que qui no sigui capaç d'adaptar-se tindrà greus problemes. Es voleu imaginar l'impacte de qualsevol producte agrari o alimentari que no hagi sigut capaç de donar resposta al tancament o al compliment de les sancions que el món occidental, no tan sols la Unió Europea, sinó organitzats a través de la NATO, però pràcticament tot el món occidental ha fet amb el tancament de comerç amb Rússia, bé, doncs l'impacte no tan sols sobre els comptes de resultats de les empreses per la via de la pèrdua de mercat, un mercat important, en alguns casos el mercat rus o el mercat d'Ucraïna destruït, sinó l'impacte sobre els inversors amb la cotització, amb el valor de les cotitzacions dels empresaris cotitzades, ha sigut claríssim. Ha sigut claríssim. Per tant, hi ha d'haver una capacitat de reacció ràpida i una capacitat de comunicar als consumidors, que a vegades són accionistes i, en qualsevol cas, són els inversors i són els que amb els seus impostos, també, aquests consumidors, financen aquestes polítiques, les que fan que les decisions empresarials, en aquest cas concret del món agrari i agroalimentari, tinguin conseqüències. Què vull dir amb això? Algo que és fonamental durant els propers mesos. Per exemple, després de la desfeta del mercat de matèries primeres per tots aquests elements que hem dit, i molt especialment aquests darrers de la guerra d'Ucraïna, ens trobem que aquestes polítiques de curt plaç que jo explicava abans s'estan posant damunt de la taula, i ho heu vist, en articles d'opinió, en posicions de grups polítics, etc. Cal acabar amb tota una sèrie, cal canviar la fulla de ruta que teníem. Per mi, un error garrafal. La fulla de ruta que havia marcat la Unió Europea amb el Green Deal, a l'acabar la comissió Juncker i al començament de la comissió von der Leyen, era una fulla de ruta ambiciosa. I aquí, perdoneu, que anem al terreny local. La Unió Europea és el nostre terreny local, és el nostre lloc on podem decidir, on podem fer algun tipus d'estratègia. I aquests tipus d'estratègia són la capacitat d'influir en altres àrees del planeta. I ens havíem marcat que nosaltres, davant d'una realitat com és, i no cal que ho digui l'IPCC, ho sabem tots, però l'IPCC ens ho recorda cada dia per altre, el panell de científics, que estem carregant-nos el planeta. Per tant, tota la defensa dels objectius de clima de l'Acord de París, o anar inclús més lluny, com havíem dibuixat amb el Green Deal, com a estratègia europea, i tindre capacitat d'influir amb la resta d'actors a nivell global, és una necessitat perentòria. Bé, alguns en aquest moment diuen, canviem això, perquè dins del Green Deal, a més hi ha estratègies puntuals, com podria ser el Farm to Fork, com poden ser altres, que amb algú li apreten la pedra a la sola o a la sabata, i ara és el moment de carregar-nos-ho, o ara és el moment de, sense més debat, acabar amb una sèrie de conceptes que podem aprofitar aquest moment de crisi, aquest moment de guerra, per trencar-ho. Res més lluny de la realitat. La societat està demanant, com ja ho va fer en el seu moment, que el compromís d'un sector, en aquest cas del sector agroalimentari, vagi més lluny del dia a dia. No? O sigui, per exemple, hi ha algun problema amb l'oli de palma a nivell de salut? No, clar que no, cap ni un. Quin era el problema? La deforestació, especialment a regions com Indonèsia. Quin era el problema del treball infantil o l'esclavitud? Li ha passat al sector tèxtil, però també li va passar al sector alimentari, que és que el consumidor, i ho he dit abans, els accionistes i tots els ciutadans, no toleren aquest tipus de comportaments irregulars. Per tant, resumeixo, la Unió Europea té que agafar altre cop l'avantguarda de la defensa d'una línia de treball de mig i llarg termini i liderar-lo a nivell mundial, amb les polítiques socials i amb les polítiques ambientals. Donant per suposat que amb les polítiques socials tot el paquet de la seguretat alimentària, de la seguretat dels sistemes alimentaris, i començant per la capacitat de donar resposta amb quantitat i qualitat de tot el producte alimentari que la humanitat necessita, és un repte que, com us deia abans, el sector té que demostrar que és capaç de donar. I ho ha de fer amb tecnologia,
I ho ha de fer amb feina ben feta. Per suposat, hi ha uns elements que són limitants, els coneixeu perfectament, els dos més importants, terra, sòls i aigua, que els hem d'utilitzar, els hem d'utilitzar d'una manera que tinguin continuïtat. L'economia circular no és una improvisació. Les economies purament extractives, les economies extractives han tocat punt i final. Amb la descarbonització no tan sols acabem amb un sistema, sinó que de veritat prenem una decisió de no incrementar més d'un grau i mig la temperatura del planeta si no volem tindre problemes reals. Però la indústria agroalimentària, el sistema agroalimentari, el sector agrari, tots junts, hem de ser capaços d'explicar que els avenços tecnològics estan en aquesta direcció, amb el bon ús d'uns recursos escassos, però amb la capacitat de generar suficient quantitat d'aliments per donar satisfacció a tota la humanitat, a tot el planeta. Podem i ho hem de fer, però ens queda el poder-ho explicar. Debats estèrils com els de la innovació tecnològica, per exemple, amb els organismes genèticament modificats, per dir-ho, amb la selecció de llavors, etcètera, etcètera, els hem perdut. Els hem perdut a nivell d'opinió pública perquè altres han ocupat aquest espai amb falses doctrines molt carregades d'ideologia. És molt difícil combatre la ideologia des del terreny del pragmatisme, però és la nostra obligació. Per tant, durant aquest futur immediat, una de les meves propostes és continuem liderant el treball en favor de la societat i del planeta, fem-ho coaligats, però necessitem explicar-ho i necessitem comunicar-ho. No som els, en cap dels sentits, el sistema alimentari, els contraris a les necessitats i les demandes d'una societat amb evolució i una societat canviant. Som els complements absolutament necessaris i imprescindibles d'aquesta societat. Per tant, així és com hauríem d'intentar que es vegi la indústria alimentària amb el futur immediat i tindre la capacitat d'influir que altres moviments, insisteixo i torno a dir-ho, no em sap cap greu, molt més carregats d'ideologia que de ciència, són capaços de distorsionar el debat i desdibuixar a un sector que ha passat d'en plena crisi Covid ser un sector estratègic a un sector demonitzat per males pràctiques. No és cert, no és cert. Per acabar, m'agradaria posar-hi data. Per exemple, nosaltres a la COP, a la Conferència de les Parts de Canvi Climàtic de Glasgow, vam implementar, nosaltres com a Unió Europea, sistemes de certificació. Nosaltres no ens importa poder certificar d'on estem portant les proteaginoses o el panís. Vull dir, escolti, miri, la soja, tal, la podem portar certificada com s'està portant pràcticament tota la fusta. I, no, i així tallem la falsa informació de que per importar un barco de panís, en vez d'estalviar-nos 20 hectòmetres cúbics d'aigua de rec, estan dient que ens estem carregant la selva amazònica. Miri, no és necessàriament així i tècnicament es pot demostrar i ho hem de demostrar. Les decisions que prenguem ara, circumstancials, temporals, transitòries, puntuals, de deixar les terres que estan en guaret, en set aside, d'incrementar la quantitat, pràcticament en 12 milions d'hectàrees, de proteaginoses a la Unió Europea, de ralentitzar la posta en marxa de l'ambició del 25% de superfícies amb agricultura ecològica. Expliquem que ha de ser temporal, que aquesta decisió de mig i llarg termini, sempre que vagi acompanyada de la demanda dels consumidors i contribuents europeus, som capaços de complir-la, i que ens posem una data, per exemple, a la COP27 de Sharm el-Sheikh, altre cop als europeus, de poder liderar un discurs que vagi al donar satisfacció als ciutadans, al respectar el planeta i garantir la capacitat de produir els aliments suficients. A vegades, Nacions Unides, la FAO especialment, fa discursos més catastrofistes. Potser cal fer-ho. Home, cal ser catastrofista quan encara 850 milions de ciutadans estan amb el llindar de la pobresa extrema i falten d'aliments. I moltes àrees del planeta no coneixen el que és menjar proteïna animal. Pot ser que FAO hagi de fer aquest tipus de discursos. Però nosaltres, com a sistema agroalimentari europeu, com a indústria agroalimentària, com a agricultura europea,
hem de ser capaços de respondre, insisteixo, amb un discurs solvent, seriós, sustentable i que es pugui i tangible, si m'apureu. Per acabar, dir-vos que el debat està obert, que el debat està damunt de la taula i que si el sector agroalimentari el vol guanyar, ha de ser més enllà del que s'ha fet durant la situació de crisi de la Covid, de la capacitat de donar resposta, amb una, insisteixo, una política de mitjà i de llarg termini, on la responsabilitat social de tot aquest sistema sigui visible i els consumidors ens vegin com els necessaris col·laboradors i no com a uns agressors dels ecosistemes o uns promotors de falses dietes, d'obesitat, etc. El sistema agroalimentari europeu, el sistema agroalimentari català, pot donar respostes i les ha de donar i ha de ser capaç d'explicar-ho. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i insisteixo, si puc, em connectaré aquesta mateixa tarda des de Praga per si tinc temps al debat i sobretot per escoltar-vos i a tots els altres ponents, que segur serà una tarda molt interessant, més enllà del que jo us pugui haver explicat. Moltes gràcies. Bé, hem de donar moltes gràcies a la intervenció del senyor Puigseu. Realment ens ha marcat una sèrie de canvi d'opinió sobre unes tendències que estaven vivint, molt interessant. Actualment, a partir d'ara, dues coses. Un, totes les persones que vulguin preguntar que ho fagin en el botó del Carry on Answer i no en el chat. O sigui, ja podem anar preparant preguntes per quan haguem, diguem-ne, acabat les ponències. Ara passarem a una experiència. Les experiències veureu que es refereixen precisament a moltes de les problemàtiques i de les opcions que s'han presentat en les intervencions precedents. Parlarem de la natura a l'agricultura, l'experiència de desenvolupar un producte fitosanitari biològic. Parlarà Maria Isabel Trilles, que és doctora en biologia, professora titular de Fisiologia Vegetal a la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona i sòcia fundadora de Biocontrol Technology. La doctora Trilles compta entre els seus assoliments l'aïllament i patent del microorganisme Trichoderma spirellum com a un agent de control biològic. Ella ens ho explicarà molt millor. Moltes gràcies, Maria Isabel. Sí. Hauria d'obrir el micro, sisplau. Bé, tinc el micro connectat. Vaig a pujar ara la presentació a la pantalla. Espero que la veieu, sí? La veieu? No encara, sisplau. No. Ara tampoc? Espera, torno a intentar-ho. Share screen, me'n vaig a la presentació, perdoneu. A veure, la presentació la tinc aquí. Ara sí? Sí, ara sí. Molt bé. Val, doncs, com que el tema és molt just, vaig a començar, és una mica l'esquema de la presentació, una introducció, per passar en seguida a parlar del nostre desenvolupament i de la recerca que fem tant a la universitat com a l'empresa. Bé, per situar-nos una miqueta amb la situació, la FAO estima que les malalties de les plantes ocasionen pèrdues importants, entre un 30 i un 40%. Les malalties les estudiem en dues disciplines a les universitats. Quan parlem de microorganismes, ho estudiem en fitopatologia i quan parlem de plagues, que serien organismes més grans, s'estudien en entomologia. Durant el segle XX, l'estratègia, el procediment habitual per tractar tots aquests problemes ha estat el control químic. I el control químic, bé, s'ha vist que hi havia uns efectes col·laterals pels quals no s'havien dissenyat, quan o sigui, eren molt bons eliminant els agents patògens, van contribuir molt a la revolució verda, però també van afavorir la generació de resistències, s'ha vist que ha modificat l'ecosistema i sobretot han tingut un impacte negatiu sobre la salut humana. Aquí hi ha alguns exemples de càncer, neurològics i també problemes hormonals. El que va passar, doncs, bueno, a l'any 91, la directiva 414, Europa es planteja un repte, no? Vol harmonitzar
la venda de tots aquests productes fitosanitaris entre els diferents estats membres i també vol revisar, vist aquests efectes col·laterals que fan sobre la salut i el medi ambient, vol revisar les substàncies actives autoritzades. Aleshores, aquesta gràfica que teniu a la dreta és una gràfica d'estat en la Comissió Europea i aquesta directiva de les aproximadament 1.000 substàncies actives, fonamentalment químiques, que hi havia fins aquell moment, doncs n'elimina un 74%. Aquesta directiva ve substituïda per la regulació que està ara vigent, que és la 1107 del 2009 i que entra en funcionament doncs, el 2012. Bé, una miqueta més de regulació, m'agrada parlar de regulació per introduir també la temàtica. També, bueno, Europa és un país segur, tenim la nostra agència... Disculpi, doctora Trilla, no avancen les diapositives. No t'avancen les diapositives? No. Per quina va, sisplau? Per la que fa número 5. No, doncs s'ha quedat per a la primera. Val. Ara, bueno, a veure, ara estava... Aquesta l'heu vista? No, estena la primera. Pues jo estic passant-la des de la meu aparell, des de la meva... Fent... Avanço... No avança. No, fent una cosa. Miro de preparar-la jo i li aviso. Disculpi un segonet, i li aviso. Trec la presentació. Sí, sisplau. Mira, ara ja sí. Ara estem a la número 4. Val, però no tinc la pantalla compartida. Us és igual? No, sí, està compartida. Veiem, encara. Ja està compartida. Val. Sí. Doncs bé, en aquesta és on es veia doncs, la retirada d'aquest 74% de les substàncies actives autoritzades. És una revisió que comença a l'any 91 i justament s'acaba doncs, el 2009, quan passa la regulació. A part d'aquí, doncs, també parlar-vos una miqueta de la regulació que estableix el límit de residus, la 396 de l'any 2005, i després la directiva actual que tenim, o sigui, estem al segle XXI, es canvia molt la forma de cultivar i es canvia molt la forma de tractar aquestes malalties. O sigui, el que seria la forma convencional de tractar aquestes malalties és el que ara s'anomena el control integrat de plagues i malalties. Això, o sigui, és per una banda, i després també tindríem el control biològic, el control purament que es fa amb l'agricultura ecològica. Aleshores, amb el control integrat les prioritza les metodologies, o sigui, els desenvolupaments que s'han fet el segle passat, tot el que es coneix sobre fertilització, sobre maneig del reg i les bones pràctiques agronòmiques i aleshores també doncs, es busquen metodologies que siguin sostenibles, que es basin sobretot en resoldre aquests problemes per mètodes físics, biològics i només queda l'utilització del mètode químic quan estigui demostrat que no hi ha un control satisfactori de la malaltia sense cap d'aquesta utilització. Bé, en aquest context caldria situar el nostre desenvolupament, que ve parteix de la recerca bàsica d'una tesi doctoral amb una col·laboració amb l'Escola d'Agricultura, concretament amb la doctora Montserrat Soliva, que en aquesta tesi que va començar l'any 98, doncs nosaltres analitzàvem compost de diferents que ens venien industrials i compost produïts també a les universitats, i concretament d'un compost de la recollida selectiva d'escombraries de l'àrea metropolitana de Barcelona, vam trobar que aquest compost era molt supressor a una malaltia molt important que afecta molts cultius, que és el marciment produït per fusarium. I aquest compost, com veieu a la imatge de la dreta, doncs, de forma natural reduïa la malaltia amb alta pressió de malaltia doncs, amb un 50%. Llavors, quan aquest compost nosaltres li fèiem no l'esterilitzaven, sinó que posàvem en una estufa una setmana, doncs aquest compost teníem un 90% de malaltia. Amb això es veia doncs, que la malaltia la podíem atribuir a un factor biòtic perquè amb aquestes temperatures doncs, ens carregaven pràcticament tots els microorganismes que hi havia en aquest compost. Llavors, fent aïllaments i buscant quins microorganismes podien ser els que proporcionaven aquest control, doncs vam trobar una soca, que en principi era T perquè era un tricoderma, després la vam caracteritzar molecularment, una soca de tricoderma, que és la T34. Aquella sola, que seria els triangles verds que veieu en la imatge, ella sola és millor que el propi compost en reduir la malaltia. Aleshores, a partir d'aquí doncs, vam retenir les publicacions d'aquesta tesis perquè volíem fer una patent. Doncs bé, l'any 2002 vam fer la patent
I nosaltres ja li veiem que tenia futur perquè vam anar veient que a part de controlar la fusariosis també controlava rizoctònia, controlava pitium, tenia més possibilitats. I tens fins 2 anys per estendre la patent a més països. I vam veure, vam ser ambiciosos i vam pensar que podíem estendre la patent a part d'Espanya, als altres països europeus i també als Estats Units. Aleshores, quan ja vam arribar aquí, les universitats i centres de recerca no et financien aquests pagaments, el que costa estendre aquesta patent. I a partir d'aquí doncs, ens vam plantejar fer una empresa. No volíem fer una empresa, honestament no era el nostre objectiu, jo soc professora universitària, però el que sí que volia era fer un producte. I vèiem que si aquest producte no el desenvolupava, vam fer publicacions científiques, que les hem continuat fent, però no arribaria al sector, a l'agricultor, no arribaria al pagès. I aleshores, senzillament, ens vam armar de valor i vam preguntar assessorament i vam decidir constituir l'empresa. Aleshores, vam tindre en aquell moment, el desembre del 2004, vam constituir l'empresa i vaig tindre una reunió a Bèlgica amb un assessor i vam veure tota la documentació que demanàvem per fer aquest registre i vam decidir que la tiràvem endavant. Vam fer allò que es diu que no sabíem que no es podia fer. I, a més, no volíem escoltar la gent que ens deia que no serien capaços de fer. Vam tardar uns 4 anys, el 2004 al 2008, en fer tota aquesta documentació bàsica. Són uns 260, més de 260 estudis. 2/3 parts les vam fer nosaltres a la universitat i vam entregar la documentació. Quan es fa aquest tipus de desenvolupament, tens que entregar la documentació a un estat que te l'avalua. Espanya no ens va contestar mai. Vam dubtar entre França i Anglaterra. Finalment vam decidir entregar-ho a Anglaterra. El que fa aquest país, el País Reporter, que s'anomena, doncs revisa tota la documentació entregada, fa més preguntes, t'acaba demanant algun estudi més, i aleshores doncs ell fa un informe, i aquest informe el presenta la EFSA, que és l'Agència Europea de Seguretat Alimentària. I aquesta EFSA, doncs, a la seva vegada, fa un informe que té que aprovar la Comissió Europea i es té que aprovar i publicar en el Diari Oficial Europeu. Nosaltres vam tardar 4 anys en fer l'estudi i tot aquest procés burocràtic europeu va tardar 4 anys més en fer-se. El cas és que el desembre del 2012 vam tindre la substància activa autoritzada. I aleshores comença la segona fase. Quan tens aquesta substància activa autoritzada, has de buscar-li uns usos, unes malalties i uns cultius que tens que demostrar la seva eficàcia. Doncs Europa té, en principi, 3 zones climàtiques, però a la vegada la zona centre és la zona centre-centre-centre-est, centre-oest, la zona sur, la zona nord. Bé, has de fer molts estudis, 13-14 estudis, demostrant l'eficàcia, comparant-la amb productes químics de referència. No n'hi havia en aquell moment gaires productes biològics. Bé, o sigui, és tot el desenvolupament que ens ha portat doncs, fins en aquest moment. Ara una miqueta, perquè veieu, doncs, aquests són els links i el Diari Oficial del Boletí Oficial de la Unió Europea on surt la nostra substància activa autoritzada. En la següent imatge, aneu veient, no?, com les vaig passant ara? Sí, sí. Sí. Doncs aquí ja veieu per què parlava de residus. Doncs perquè, per sorpresa, no per sorpresa, a partir de la documentació bàsica anem presentant aquí hi ha diferents tricodermes, però també el geraniol, el timol, la sacarosa, el sulfat de ferro, etc. Doncs a partir d'aquesta documentació la van estudiant i rebem una informació de que el nostre producte està considerat que és residu zero, no genera residus. Això, amb la llei de residus que s'aplica a Europa, va molt bé per combinar, si fos necessari, químics amb biològics per mantenir el nivell de residus molt baix. Bé, què ens porta ara al 2022? Doncs estem autoritzats als Estats Units i Canadà. El nostre País Reporter va ser Anglaterra. Anglaterra ja no està a Europa de moment. Estem autoritzats a 12 estats d'Europa. També a Egipte, Marroc, molt recentment, Tunísia i la República Dominicana. Aquí ens falta Equador, també. Bueno, hi ha algun petit problema, però també estem a Equador. Bé, una miqueta aquesta és l'evolució nostra de les ventes i dels països. Fixeu-vos que des del 2007 que comencem, 2009 fins al 2012, que al desembre que ens donen l'autorització, podem vendre a Espanya molt poca quantitat de producte amb una ordre APA, que era, com que no sabem ben bé el que és, una miqueta ara jo voldria posar un símil amb el que està passant amb els fertilitzants. Cada país té la seva normativa, van autoritzant les coses, però després has de tindre etiqueta europea. O sigui, la gent és més o menys, jo veig un paral·lelisme molt clar.
el nostre país reporter és Anglaterra. Jo sempre dic que si haguéssim sigut una empresa centroeuropea, haguéssim estat a Centroeuropa, no, en aquest moment, entre el 2012 i el 2013, estem a la vall de la mort, o sigui, estem a punt de morir, de desaparèixer. O sigui, per què? Doncs perquè, a diferència del que passa amb els fàrmacs, que com vas avançant les fases, vas tenint més capital i et van donant més recursos, aquí és, bueno, però com que tardava tant aquesta avaluació de 4 anys, doncs, bueno, estàvem a punt de perdre-ho tot. I el primer país és Anglaterra, amb pocs hivernacles comparativament amb Almeria. I, bueno, hem vam poder sobreviure perquè en seguida Egipte's Commonwealth, l'avaluació havia estat fet per anglesos, fem uns estudis d'eficàcia a Anglaterra i doncs comencem fins a buscar, comencen les nostres vendes. En seguida ens ve una primera comanda de 500 quilos, 750, bé, molt feliços, i fixeu-vos una miqueta l'evolució amb els països, el que costa fer aquest reconeixement fins a arribar a Espanya, fixeu-vos del 2013 al 2015, però bé, ara estem ja al 2022, tenim tot el que... les previsions, bueno, el que tenim en fabricació són aproximadament 14 tonelades per vendre aquest any. A l'equip hem passat de ser una microempresa a ser una petita empresa. El nostre equip està, l'equip de biocontrol, jo treballo a la universitat i no formo part concreta d'aquest equip. Són 7 dones, 6 homes, tots llicenciats, graduats i doctors en diverses disciplines. Bé, no sé si teniu ganes de que us presenti la nostra soca. La nostra soca és de 34, així és com es veu, i el que venem són aquestes espores, aquestes rodonetes que venem, vives, vives. I dins de la llista FRAC de classificació de fungicides biològics està considerat com un biològic amb múltiples mecanismes d'acció. A veure, també ja sé que el públic segurament és molt, ja comença a ser molt biològic. Totes les mentides que he tingut que sentir durant aquests anys del desenvolupament de si som preventius, si no som curatius, si no van tan bé com els químics, vull treure aquest mite. Fixeu-vos, doncs, és un producte d'un ampli espectre d'acció i d'una elevada eficàcia. Ampli espectre d'acció, pitiumapanidermato. Fixeu-vos, doncs, les reduccions de malaltia en un 73% en cogombra, un 62% en pebrot i un 97-91% en tomàquet. Aquí una altra malaltia, Phytophthora capsici, en maduixes. Aquí tenim un químic de referència. Dos minuts, doctora Trias. Dos minuts, però, ui, molt ràpid, perquè veieu... Pot ser una mica més, perquè hi ha hagut aquestes dificultats tècniques, podrà ser una mica més. Bé, perquè veieu, doncs, comparativament amb un químic, no som diferents d'un químic, estadísticament. En aquest moment, això també, a veure, nosaltres tenim tipificats en aquest moment que anem bé contra 20 malalties, majoritàrament edàfiques, però també algunes aèries, com botritis. Fixeu-vos, el nostre producte sempre al verd és equivalent a productes tan bons com el switch, que té 2 substàncies actives amb el residu i folpet. Aquí ara ja, perquè veieu una miqueta, que no hem deixat de fer recerca a la universitat. Aquí són els articles científics amb revistes d'impacte només dedicades a aquest producte, no tots fetes a la nostra universitat i en biocontrol, però sí en biocontrol. I també indicar-vos que molt recentment, aquest desembre passat, vam aconseguir també un projecte del Ministeri, un projecte bastant gran, d'un milió d'euros, però l'empresa, evidentment, és un préstec per l'empresa, però subvencions per les universitats en les que treballem. Doncs bé, només dir-vos que, evidentment, som una empresa que estem, com podeu deduir, vam començar una miqueta abans dels objectius del Pacte Verd i dels objectius de desenvolupament sostenible, estem perfectament alineats amb ells, estem amb els nous desenvolupaments, també volem contribuir. Els nous desenvolupaments són fungicides també químics o pesticides químics, no, perdoneu, pesticides biològics per combatre malalties importants que fins ara només es poden tractar amb productes químics. I, doncs, bueno, el nostre producte va bé per l'agricultura convencional i també per l'agricultura ecològica. Tenim totes les acreditacions per poder-se aplicar en l'agricultura ecològica. Per tant, estem perfectament alineats, el que passa que vam començar, doncs, el cicle passat i vam passar una miqueta les penures de ser massa innovadors en aquell moment o massa moderns. Moltes gràcies per la vostra atenció i resto a les preguntes que tingueu després. Moltes gràcies, doctora Trias. Les intervencions, o sigui, les experiències aquestes, de les quals en veurem algunes altres, ens donen molt optimisme, ens retornen a l'optimisme de moltes coses. És realment molt interessant. A continuació, i segurament ens donarà optimisme també, la doctora Luis Fresco, de la Universitat de Wageningen, que com que tampoc podia estar present, ens ha donat un vídeo que ara
posarem aquí, que presentarem. Presentarem ara. Bon dia, buenos días a mis colegas y amigos catalanes y de l'IRTA. Es un verdadero placer de hablar con ustedes unos momentos para compartir nuestras ideas sobre el futuro de la agroalimentaria y sobre todo el futuro del mundo, porque por fin agricultura, alimentación, el medio ambiente, todo eso es una parte del futuro, de la vida nuestra colectiva mundial. Y todos tenemos un papel muy importante a involucrarnos en la transición hacia este futuro más sostenible, pero también más igual para los otros países y los que no tienen acceso a una alimentación sana y sostenible. Bueno, los años pasados, los dos años, han sido años extraordinarios. Yo creo que nunca hemos visto algo así. Primero, también, claramente, el COVID, la enfermedad pandémica, a la cual nadie se esperaba, pero por fin que ha dado dos oportunidades muy importantes. La primera es de mostrar que las cadenas agroalimentarias han funcionado muy bien, muy, muy bien. Eso es un milagro que quizá no toda la población se da cuenta, pero ha sido un éxito especial. El segundo, claramente, es el éxito de las vacunas, de la ciencia más en general. Pero este año también, los últimos meses, han demostrado también la debilidad y la fragilidad del sistema agroalimentario mundial. La guerra en Ucrania ha sido un wake-up call, un despertador para decirnos que no todo está tan fuerte, tan estabilizado que nosotros pensamos. Así que hay que pensar otra vez el equilibrio entre el mundial, la cadena que es más quizás a distancia, que está más alejado de nosotros, y la cadena local. Por supuesto, los consumidores están muy preocupados últimamente con la fragilidad del sistema, de no tener acceso, por ejemplo, al trigo de la Ucrania o a los abonos de Bielorrusia y Rusia. Hay aquí un factor de fragilidad también psicológica, no solamente económica. Pero los dos últimos años han también dado unos momentos internacionales muy importantes. Yo pienso claramente primero a la cumbre de las Naciones Unidas sobre los sistemas agroalimentarios. Para mí, como vicepresidente también del grupo científico de esta cumbre, ha sido muy interesante de ver que hemos podido hablar de sistemas de producción y sistemas de consumación y sistemas en su integridad. Eso ha sido nuevo, es mucho más al de la idea de seguridad alimentaria, también toda la parte agroecológica y, por ejemplo, la voz de grupos étnicos o de grupos marginalizados ha sido incluido. En la cumbre tenemos, creo, unos elementos que están también muy útiles para ustedes aquí en Cataluña. Pero antes de eso, quiero decir que también un factor clave en los últimos años ha sido la decisión de la Unión Europea de verdad enfocarse sobre el sistema de la granja a la mesa o al consumidor, farm to fork. Ese, aunque hay mucho que criticar en los detalles, ha sido también una idea para fortalecer la comprensión del sistema, que no podemos hablar de sectores independientes. E inmediatamente os digo que nuestra administración burocrática, que sea a nivel europea o a nivel español o catalán, siempre
se está organizando, también en Holanda, por ejemplo, utilizando, organizando en sistemas de sectores separados, verticalmente separados. Eso creo que tiene que cambiar. Me gustaría mucho ver en los próximos años también ministerios integrados de sistemas de producción agroalimentario, incluso el acuático, y también de política de alimentación y de acceso a la alimentación. Yo creo que no hay ningún país ahora que tiene una política integrada en el tema de la alimentación y la agricultura y el medio ambiente. Para mí eso sería un desafío a darse a ustedes para ver cómo este, por ejemplo, se puede realizar en Cataluña. Bueno, en la cumbre de septiembre del año pasado de las Naciones Unidas, hemos destacado por fin en un artículo de Nature 7 prioridades que no voy a enumerar ahora, pero que dan unas ideas, creo, también para todos de cómo progresar en el tema. Uno que para mí siempre queda muy importante es la realización que 50% de lo que producimos ahora tiene que producirse además de lo que tenemos ya en los años que vienen, las décadas que vienen, para el crecimiento de la población, la presión demográfica, los cambios en la consumación. Eso quiere decir que hay que empujar mucho para tener un crecimiento verdadero y sostenible de la producción alimentaria. Eso es importante porque hay unas voces ahora también al nivel europeo que dicen, bueno, ya estamos produciendo mucho, no tenemos que exportar, no hay necesidad de una producción tan intensiva. Pero hay que darse cuenta que muchos países, por ejemplo en África, no hay la posibilidad de dar alimentación a toda la población. Entonces la necesidad para la Unión Europea de producir queda siempre muy alta. En segundo lugar, lo que más importante me parece es que el progreso en agricultura, en alimentación, no es un progreso solamente tecnológico. Sí que tenemos que buscar nuevos métodos y para mí hay dos temas muy importantes vinculados entre ellos, que son hay una palabra clave que creo que para mí es la sumación de todo lo que tenemos que hacer, es la palabra precisión. Precisión en los métodos que sean genéticos, que sean de inteligencia artificial, que sea en economía, por ejemplo, o en ciencia de suelos. Tenemos ahora acceso a toda una serie de herramientas tipo sensores, etcétera, sistemas de bancos de datos, de big data, como se llama, que son muy importantes para saber cuáles son los métodos más enfocados para la sostenibilidad, cómo seguir lo que pasa, por ejemplo, con el carbono en el suelo, qué pasa con la autenticidad de los alimentos desde el momento de la producción hasta todo el final, efectivamente la mesa del consumidor. Precisión es muy importante. También y sobre todo en genética. Y allí tenemos un problema que hay que enfrentar a un momento u otro y yo creo que la Unión Europea está pensándole otra vez, pero sabéis todos que ahora mismo la Unión Europea no tiene posibilidad de hacer mucho trabajo en el campo de CRISPR-Cas, lo que yo llamo la genética de precisión, tampoco todo lo que es OMG, no, organismos modificados de manera genética son también muy restrictivos. Claramente, eso es un campo que no se puede ignorar. Es un campo donde necesitamos, por cierto, una vigilancia enorme, una sensibilidad a la posición de los consumidores, pero no es un campo que se puede dejar. Para adelantar la agricultura más sostenible y más de precisión, que quiere decir también
menos productos químicos, menos abono, el abono perfectamente adecuado para la planta, pero también, por ejemplo, menos antimicrobianos para los animales, el ganado. Todo esto necesita también un entendimiento muy claro del punto de vista genético. Entonces, hay las dos cosas, datos, precisión en los sensores y genética de precisión también. Por eso, lastimosamente, no estamos moviéndonos suficientemente, pero yo creo que hay un futuro y ciertamente la ciencia puede ayudar a mostrar las posibilidades, también la lógica como segundo paso, que la precisión tiene que estar en el enfoque central de lo que estamos haciendo. Quizá por el hecho que también podemos monitorear la salud del consumidor a través, por ejemplo, datos muy, muy sencillos que se pueden monitorear por ejemplo, un reloj inteligente o algo así. Esta idea de precisión, que sea genética o tecnológica, puede entrar en el sistema psicológico y político en un senso. Para, perdón, para la cumbre, lo que ha sido muy importante es también no solamente de decir hay que producir más, hay que producirlo con más precisión, menos efectos secundarios en el medio ambiente, pero también dar un papel activo y plenamente consciente a la agricultura y la cadena alimentaria en la, el cambio climático. Es decir, que sí que hay que mitigar, sí que hay que adaptarse, pero la mitigación a través de la agricultura, yo digo a veces, agricultura es una parte de la solución y no solamente una parte del problema, puede hacerse de manera mucho más explícita que ahora. Eso quiere decir saber qué tipo de sistemas pueden ayudar a fijar el carbono en el suelo, sobre qué condiciones o bajo qué condiciones, qué método es efectivamente bueno, dentro de la posibilidad del productor mediano, que no es siempre el caso. También lo que queremos decir en la cumbre, en sus planes que los países, incluso España, van a hacer a nivel nacional, es de ver el equilibrio entre el acuático, el ganadero y todo lo que es la fitogenética, las plantas, etcétera, etcétera. Hay muchas posibilidades de pensar efectivamente a una transición del tipo de proteínas. Imaginen, hemos calculado más de una vez que lo ideal sería de tener en 2050 un tercio de proteínas animales y dos tercios de fuentes vegetales. Eso probablemente no está completamente al alcance de todos, pero hay que pensarlo ahora para definir una política. Eso me ayuda también a pensar al futuro más cercano. Es decir, mi preocupación personal es que ahora, con las dudas que tienen los consumidores, tenemos que pensar a métodos de ayudarse a enfrentarse a los desafíos, que son desafíos personales, así bien que societales. Lo que tenemos que ver, y ahí los economistas, entonces estoy muy, muy feliz que estáis trabajando también con los economistas catalanes, tiene que ayudarnos, nosotros, agrónomos y otros, cuáles son los factores que ayudan los productores, a los consumidores a tomar las decisiones correctas. Decisiones sobre que sea la pérdida de alimentos, lo que no llega a la mesa, que no está consumido, pero también de ver cómo podemos tener un sistema económico
de lo que se llaman los precios verdaderos, true pricing en inglés. Y true pricing quiere decir que ahora no tenemos todos los costos ambientales o sociales o de bienestar de los animales incluido en el precio. Aunque no economista, sé muy bien que uno no puede cambiar el mercado, pero tenemos que pensar muy bien cómo una agricultura sostenible puede ser una oportunidad para productores a través del comportamiento también de los consumidores. No puede ser solamente un asunto de subvenciones o un asunto de política. Tenemos que tener todos los elementos juntos. También elementos que nos dicen, por ejemplo, eso es también un trabajo que estamos haciendo en Wageningen, ¿cuál es el ordenamiento del territorio? ¿Dónde tener producción intensiva? ¿Dónde tener unos elementos paisajísticos que queremos que proteger? ¿Y dónde tener zonas de transición? Ustedes tienen en Cataluña mucho más espacio que nosotros en Holanda, claramente, pero el sistema, la idea es el mismo, producir intensivamente donde se puede producir intensivamente. Una cosecha baja quiere decir que uno necesita más tierra para hacer la misma producción. Eso no puede ser una solución a largo plazo. Bueno, también yo creo que como última idea de inspiración, estoy preocupada por la comunicación y sobre todo el papel de los jóvenes. Yo veo en España, si no me equivoco, también en Holanda, en otros países, que en el liceo, por ejemplo, o aún en la escuela primaria, no hay ni realmente nada sobre el tema agricultura, medio ambiente, medio rural, alimentación. Hay unos elementos pequeños, pero no es un tema que se aprende en la escuela, que para mí es un tema sumamente importante al nivel de historia o de geografía. Hay un cambio que tenemos que pensar allí, que es un cambio no solamente de pensar a qué vamos a cocinar, qué vamos a comer, pero un cambio de pensamiento sobre toda la cadena. El segundo es que tenemos que quedarnos abiertos a lo que pasa en el resto del mundo. No estamos aislados, aunque Europa ahora piensa a veces que tenemos que hacerlo todo junto y sin pensar a los demás. Lo que pasa en Asia, lo que pasa en África o América Latina nos toca directamente y tenemos una responsabilidad, sobre todo como científicos, de intercambiar ideas y tecnologías. Es por eso, por ejemplo, que a Wageningen hemos decidido de dar los derechos de propiedad intelectual para uno de nuestras descubiertas de CRISPR-Cas a los países en desarrollo, a instituciones de sin fin comercial. Yo creo que esta apertura también de tener más estudiantes de fuera, aunque se van otra vez después, es importante para pensar a un mundo que por necesidad es un mundo mundial. Lo hemos visto con la Ucrania ahora, con las cadenas alimentarias. Y es solamente cuando estamos abiertos a este mundo más allá, donde hay todavía todos los problemas de producción y de penuría para una mayor parte de la gente. El Programa Mundial de Alimentación piensa que vamos a tener unos 100 millones más de gente sin comida adecuada, al de lado de los que tenemos de 850 millones, es un problema verdadero. Y nosotros tenemos una responsabilidad, yo lo creo profundamente, una responsabilidad de hacer el trabajo, de hacer lo que necesitamos hacer en apertura y sobre todo en un intercambio de comunicación con la sociedad. Por eso nosotros en Wageningen hemos decidido de dedicar un edificio especial hecho
de manera muy transparente a la, el intercambio y el diálogo con la sociedad. Y así que os deseo una conferencia llena de inspiración y espero de verlos muy pronto en Cataluña o en Holanda. Les agradezco mucho. Adiós. Bé, francament, una intervenció d'un valor interessantíssim. Jo suposo que per raons de tabalamenta he passat el vídeo sense presentar Luis Fresco. Ho faré ara, perquè Luis Fresco té un currículum excepcional, però destacaré que és la presidenta del Consell Executiu de la Wageningen University and Research d'Holanda. Luis Fresco combina una dilatada carrera com a professora a Wageningen i altres institucions amb una destacada implicació en polítiques de desenvolupament a diversos països d'Àfrica, Àsia i Amèrica Llatina. Aquesta és una de les raons, i valdria la pena agrair des d'aquí el seu esforç, per les quals ella ha pogut fer la conferència en castellà, precisament per la seva participació en aquests treballs d'investigació dirigits als mons de l'Àsia, d'Àfrica, però també d'Amèrica Llatina. És membre de 8 acadèmies científiques i doctor honoris causa de 4 universitats diferents. Cal també, m'agrada esmentar la seva dilatada col·laboració amb l'IRTA, que és una de les entitats organitzadores d'aquesta jornada i que precisament és l'IRTA el que ens ha facilitat el contacte per poder tenir aquesta persona fer aquesta conferència. Voldria fer un comentari que potser és atrevit. Ella ha dit que Catalunya, que per cert demostra molt coneixement de Catalunya, cosa que quasi m'ha sorprès, ella ha dit que havíem d'integrar els sistemes de producció, consum, alimentació en general i medi ambient. Això jo penso que, no sé si els últims aconteixements o els últims moviments els coneix, però penso que a Catalunya precisament s'ha fet un esforç interessant, que com a mínim jo penso que hem de valorar, de donar unitat i integració a totes aquestes polítiques, i més que convergeixen en el pla estratègic de l'alimentació. Bé, dit tot això, passaríem a les dues, a una experiència més. En aquest cas, l'experiència serà el BioHubCat, el hub de la bioeconomia de Catalunya, tal com es presenta. Ens el presentarà en Víctor Falguera Pasqual, que és manager de recerca i desenvolupament d'Aquis Internacional. Víctor Fradera és enginyer agrònom i doctor en ciència i tecnologia agrària i alimentària per la Universitat de Lleida, amb premi extraordinari de doctorat i alhora doctor en enginyeria i tecnologies avançades per la Universitat de Barcelona. És soci fundador de les empreses Aquis Internacional, de la que ens parlarà ara, E-Stratos Geosystems i Inaptec. Donem la paraula a Víctor Falguera. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies, Francesc. Moltes gràcies al Col·legi d'Economistes i als companys del Col·legi d'Agrònoms també per l'organització de la jornada i per la invitació a participar. Sabeu que sempre és un plaer poder compartir part de la nostra experiència i també de les nostres impressions. Dit això, Francesc, no entrava al tracte parlar després de la doctora Luis Fresco. Crec que és un repte absolutament inabastable, però ho assumirem i tirarem endavant amb la major dignitat possible. I com es diu habitualment, farem el que podrem. Avui us parlaré molt breument d'aquesta iniciativa que és el Hub de la Bioeconomia de Catalunya, que és una iniciativa de la que probablement tots ens sentirem a parlar més del que no n'hem parlat fins ara en els propers mesos, tot i que, com veureu,
és una iniciativa que ja té una certa trajectòria, però que en els últims anys, sobretot l'últim any i mig, ha agafat una mica d'empenta. Com a definició general, podríem dir que el biohub no és res més, o no té cap altra voluntat que ser una finestreta única, un punt d'entrada on qualsevol empresa, qualsevol entitat que estigui interessada en fer una aportació, en contribuir d'una o altra manera en el desenvolupament de qualsevol cadena de valor vinculada a la bioeconomia a Catalunya, es pugui adreçar amb les seves necessitats i que se li doni un suport i que se li doni una orientació, que se la direccioni cap a alguna de les entitats arreu del país, sigui pública o privada, que la pugui ajudar a solucionar aquesta necessitat que té. És a dir, segurament estem més acostumats a sentir parlar del concepte del Digital Innovation Hub, que és un paral·lelisme exactament amb el mateix concepte, però en termes de necessitats de digitalització. El Biohub té la mateixa voluntat en termes de desenvolupament de cadenes de valor vinculades a la bioeconomia. Faig un altre pas enrere, un altre petit parèntesi, perquè ara parlem molt de bioeconomia i parlem molt de bioeconomia circular i segurament no acabem de tenir ben acotat el que vol dir aquest terme. Dit ras i curt, perquè ho entenguem tots molt ràpid, la bioeconomia és qualsevol cadena de valor que es desenvolupe a partir de qualsevol tipus de matèria orgànica. Si volem aprofundir una mica més, us recomano un article introductori i us el recomano pel fàcil que és de llegir, que el va escriure el company el Francesc Reguant a Via Empresa, que es diu En direm bioeconomia i ara toca, ho podeu buscar amb aquest títol, on fa un repàs d'alguns dels temes més recurrents que defineixen aquest món que en diem bioeconomia. No? A partir d'aquí, faig referència a coses que s'han dit ja durant la jornada d'avui. Ho deia el senyor García, ho deia el senyor Puixeu, la doctora Fresco ja ha passat una miqueta de puntetes també. El gran repte que tenim en la transició des de l'economia del petroli no està vinculada només al sector de l'energia, sinó que està vinculada també i sobretot al sector dels materials. És a dir, probablement quan ens parlen de bioeconomia o més particularment de biomassa, el primer que ens ve al cap són els aprofitaments energètics. Però hem de pensar en quelcom que és molt més ampli d'això. És a dir, qualsevol tipus d'aprofitament que siguem capaços de construir a partir de la valorització de matèria orgànica. El senyor García i el senyor Puixeu també parlaven d'aquesta activitat tradicional de l'agricultura vinculada a la ramaderia, sobretot el senyor García deia que parlava d'aquests aprofitaments que es feien en l'agricultura i la ramaderia tradicional. Jo crec que el punt diferenciador dels temps que vindran properament és que no aprofitarem aquests fluxos de matèria només per reintroduir-los dintre de les pròpies explotacions, sinó que el que volem és generar nous fluxos d'ingressos per a les explotacions agrícoles i ramaderes. I crec que aquest és un concepte d'agregació de valor que va molt més enllà de la pròpia explotació i que, per tant, ha d'anar, com també ha sortit amb aquestes tres intervencions que m'han precedit, a crear aquests vincles transsectorials. És a dir, hem de perdre de vista d'una vegada per totes aquesta concepció exclusivament aïllada de les explotacions agrícoles i ramaderes. I dic això perquè, si anem a llegir el que diu l'Estratègia de Bioeconomia de Catalunya, a la qual em referiré en un momentet, probablement veureu que es fa molt incís en aquesta transformació específicament del sector primari, al qual hem d'ajudar entre tots a donar una mica aquesta empenteta per entendre que el que fan és bioeconomia, però que aquesta bioeconomia ha de fer un pas endavant per estar vinculada també de forma transsectorial a altres tipus d'aprofitaments. Amb el temps que tinc disponible, segurament una de les coses més interessants és no tant parlar del que és la definició del biohub, que com he dit és una cosa molt elemental i després us deixaré un petit enllaç per qui vulgui aprofundir més en aquest tema, sinó que és molt, molt interessant entendre o fer una ullada al procés de desenvolupament que ens ha portat al punt on tenim avui dia el que és el projecte del Biohub. I aquí hem de començar parlant d'una iniciativa que va néixer a cavall de l'any 2016 i 2017, en la qual uns quants ajuntaments de la comarca del Segrià es van unir amb la idea a llarg termini de proposar una solució al despoblament dels territoris rurals que passi per l'aprofitament dels recursos típics de les zones rurals. I sota aquest concepte es poden aixoplugar moltes coses, però perquè ens entenguem molt ràpid i perquè tinguem tots una idea clara de què és el que perseguien aquests ajuntaments i persegueixen encara a dia d'avui, perquè és un consorci interadministratiu que segueix actiu. Al final,
la bioeconomia, com es llegeix en molts dels articles que podem veure, és una tendència que és innegable, que passarà, que s'acabarà implementant amb tota la força del món, amb més o menys resistència per part dels sectors econòmics tradicionals. I quan parlo de bioeconomia de veritat, no de greenwashing, ja ens entenem. No parlo de crema petroli per produir hidrogen i després dir que l'hidrogen és verd. Llavors, aquí tenim diferents opcions. O els territoris que són proveïdors de matèria primera susceptible de ser valoritzada, és a dir, per definició, els territoris rurals, ens volem quedar com a simples proveïdors de matèria primera, o fem un esforç per fer aquest pas endavant i intentem capturar una part d'aquest nou valor que es generarà fruit d'aquest desenvolupament, d'aquests vincles transsectorials i d'aquestes noves cadenes de valor. I això és una decisió estratègica per als territoris específicament rurals. El pas següent de tot això arriba cap a l'any 2019, quan la Diputació de Lleida pren el missatge i integra aquesta estratègia com a part de les seves polítiques de desenvolupament territorial. S'escala la iniciativa a tot el territori de Ponent, amb aquella iniciativa que es va dir al seu moment Biolab Ponent. Aquí surten dos projectes que treballen de forma sinèrgica, que són els projectes d'especialització i competitivitat territorial de la segona convocatòria, que es van presentar el novembre del 2019, que després va arribar la pandèmia, tots els que hi heu estat involucrats. La resolució es va dilatar moltíssim i ja han acabat havent-hi canvis estructurals bastant importants amb alguns d'aquests projectes, però aquests dos projectes, que són el Green and Circular i l'AgroBioFood, són dos projectes que treballen per articular aquestes noves cadenes de valor i aquests vincles transsectorials, específicament amb quatre sectors, amb dos en cadascun dels projectes, a tot el territori de Ponent. I aquí l'interessant no és només l'escalat territorial, sinó que en aquest procés de transició el que es fa és involucrar a molts més actors en aquest procés de transformació del sector econòmic de tot el territori de Ponent i d'aquest avanç cap al concepte de la bioeconomia com a motor principal de l'economia del territori. El següent salt qualitatiu arriba cap a finals de l'any 2020, principis de l'any 2021, quan les principals entitats del territori, ja no només la Diputació de Lleida, sinó amb el suport molt decidit de la Generalitat, sobretot dels departaments d'Economia i de l'antic Departament d'Agricultura, avui Departament d'Acció Climàtica, al qual també sumen l'Ajuntament de Lleida, la Universitat i les dues cambres de comerç del territori, que són les de Lleida i Tàrrega, constitueixen el que és l'agenda compartida per a transformació econòmica. Faig un petit incís. Tots aquells que ens esteu escoltant i no esteu familiaritzats amb el concepte d'agenda compartida, ens sentireu molt a parlar. I avui, precisament, ja ho podem dir, perquè ja és pública la nova proposta de la nova RIS3CAT, de la nova estratègia d'especialització intel·ligent de Catalunya, amb l'horitzó ficat al 2030, que encara està pendent d'aprovació, però que ja és públic aquest document, com dic, i que incorpora el concepte d'agenda compartida com a eix vertebrador d'aquesta nova estratègia d'especialització intel·ligent del conjunt del país. L'agenda compartida de les Terres de Lleida, Pirineu i Aran defineix 7 àmbits prioritaris, el primer dels quals, no per casualitat, sinó perquè simplement és l'herència de tot aquest treball dels anys anteriors en el qual s'havia arribat a implicar fins a gairebé un centenar d'actors en la definició de què és el que hem de fer per implicar al conjunt del territori amb aquesta transició cap a la bioeconomia. Com dic, hereda tot això l'agenda compartida, es defineix com el primer d'aquests àmbits de treball, es constitueix el grup de treball i a partir d'aquí es continua avançant amb les propostes, algunes de les quals veurem de forma molt, molt ràpida i molt resumida. I per acabar, ja l'últim pas és l'escalat al conjunt del país, amb el qual es passa d'aquests plantejaments que fins en aquell moment passen del territori de Ponent a la província de Lleida, perquè ens entenguem, i al conjunt del país, a l'articulació d'aquesta transició cap a la bioeconomia en el conjunt del país, amb l'estratègia, amb la publicació de l'estratègia de la bioeconomia de Catalunya i, al mateix moment, amb la publicació del primer pla d'acció de l'estratègia de la bioeconomia de Catalunya que integra el hub de la bioeconomia circular com una de les accions transformadores. Molt ràpidament, no m'hi detindré per qüestions de temps, suposo que tenim oportunitat de compartir la presentació. Teniu un resum molt ràpid d'algunes de les qüestions que s'han anat treballant en cadascuna de les quatre etapes que he definit i el que és més important aquí
simplement perquè és un tema que és extrapolable a altres àmbits temàtics, a altres àmbits sectorials, i crec que és una herència que, més enllà del que passi amb aquest procés de transició cap a la bioeconomia, sí que deixarem en la manera de treballar per a altres institucions o per a altres sectors amb el conjunt del país, que és aquesta funció col·laborativa que hem anat teixint poc a poc al llarg d'aquests anys de treball, pràcticament des de l'any 2017 fins a l'any 2022, i que ens han servit per anar construint a poc aquesta visió conjunta del territori, que ara, repeteixo, traslladem a l'organització de tot el sector de la bioeconomia al conjunt del país, però que evidentment hem de saber aprofitar com a motor de reequilibri territorial. És a dir, que considerem el biohub en el conjunt de Catalunya no vol dir que qualsevol acció sigui igual de bo implementar-la a qualsevol punt del país. El que ha de fer el biohub, per definició, és posar ordre al que ja existeix, identificar els gaps de serveis, aquells serveis que són necessaris i que encara no està oferint ningú en el conjunt del país, i veure qui els ofereix i proposar a les entitats que siguin capaces de fer-ho qui ha d'oferir aquests serveis, i veure quines infraestructures no tenim i necessitem tenir, i com es dissenyen, com s'articulen, com s'operen, com es financen, qui se'n fa càrrec al final. D'acord? Llavors, molt breument, amb aquesta primera etapa que era la de la que es va anomenar Biolab Baix Segre, amb aquesta col·laboració d'aquests ajuntaments, precisament amb una articulació o amb un consorci interadministratiu que continua, perquè aquesta mateixa setmana s'ha adjudicat un dels projectes que surten d'aquesta col·laboració. Una de les coses més importants que s'ha fet és definir una primera part de metodologia per inventariar què és el que tenim susceptible de ser valoritzat i per definir un primer round de cadenes de valor, com per exemple, una de les que es van identificar és la transformació de la fracció sòlida dels purins de porc amb aquest bioplàstic que és el PLA, l'àcid polilàctic, que és un dels que està més estesos i que l'Associació Europea de Bioplàstics ens diu que té més potencial de creixement en els propers anys, com un dels exemples que podem anomenar. Amb aquest escalat a la dimensió provincial, aquest és un pas important, sobretot perquè tenim aquest finançament dels PEC que preveuen invertir més de 6 milions d'euros amb un conjunt d'entitats directament implicades o bé com a beneficiaris o bé com a executors directes d'aquestes actuacions derivades d'aquests projectes. I aquí surt per primera vegada aquest full de ruta per al desenvolupament del biohub, que en aquell moment se li diu biohub quilòmetre zero. Aquest és un terme molt important. Veureu que el nom de la cosa ha anat variant al llarg dels anys, simplement perquè aquesta dimensió territorial també ha anat variant. Aquí hi ha una part important que s'encarrega des d'aquests projectes a Eurecat, i no és un tema menor, perquè Eurecat ha de tenir un paper important amb els projectes com és el cas del Biohub, no només pel tipus d'entitat que és, sinó perquè si ens llegim allò que diu el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement i ens ho creiem, el rol que ha de tenir aquesta entitat com a vertebradora del sistema de ciència, tecnologia, transferència i coneixement és el que és, i per tant hem de ser una miqueta conseqüents. El que està fent simplement és identificar què és el que tenim amb el conjunt del país i fer una primera proposta de com s'ha de governar tot plegat, no? Després d'aquesta part, aquesta fase de la feina, que probablement acabaran cap al mes de juny, juliol, es posarà damunt de la taula, ens tornarem a reunir una altra vegada amb tots els actors que ja han estat entrevistats i que tenen alguna cosa a dir amb tot això, i ho trinxarem tot, ho desfarem tot, ho tornarem a muntar fins que siguem capaços de posar-nos d'acord sobre com s'ha d'implementar tot això. Respecte a l'estratègia de la bioeconomia de Catalunya, podeu descarregar el pla d'acció, llegir l'acció transformadora número 2, que és el Biohub, i aquí simplement tenim alguns d'aquests exemples de com aquest camí s'està recorrent en base a diferents fonts de finançament i a diferents passos que estan donant diferents tipus d'actors. És a dir, el missatge aquí és molt clar, és absolutament irrellevant amb el terme de posar en marxa tot això, d'on surt el finançament, és absolutament irrellevant qui fa què, i és absolutament irrellevant qui gestiona i qui entra i qui surt amb cadascun dels projectes individuals. El que és rellevant de veritat és com contribueix cadascun d'aquests passos a l'assoliment d'aquest objectiu conjunt que ens han marcat perquè la bioeconomia realment sigui un dels motors distintius de la industrialització del país. Un repàs molt ràpid de com s'estructuren aquests serveis dels que parlo.
tenim d'una banda les infraestructures de serveis de recerca, desenvolupament i innovació i d'altra banda el desenvolupament de bioindústries. I com hem d'articular tot això? Estem treballant en un primer concepte, que ja us avanço, que és un escalat, una organització seguint l'escala de TRLs, que és una cosa que hem après dels holandesos i particularment amb l'exemple d'un dels clústers holandesos, que és el Circular Biobased Delta. Teniu a la presentació un link a un canal, al canal de YouTube d'Aquis, on tenim el mànager del clúster que ens explica precisament com organitzen tot això i és un dels patrons que estem fent servir. Fixeu-vos que a Catalunya, en el nostre conjunt, quan parlem amb les entitats que fan alguna cosa relacionada amb la bioeconomia, inicialment la resposta és que tothom fa de tot, però quan comencem a parlar de coses més concretes ens adonem que sobretot a TRLs alts, els que estan més propers al mercat, ens falten infraestructures i ens falten serveis. Fixeu-vos que els holandesos a TRL 8-9 treballen amb les entitats portuàries. Aquí necessitem implicar també no només a les grans empreses, sinó a entitats d'aquesta tipologia per garantir que el que comença al TRL 1 acaba recorrent tot el camí. Ens falta potència, però sobretot ens falta estructura, ens falta garantir que tots els esforços que posem en terminologia de serveis i d'infraestructures en el conjunt del país no es queden treballant de manera aïllada com a una planta pilot que s'ha fet perquè ens ho finançava un projecte o un spin-off que surt d'una universitat i que té un producte molt particular quan aquest coneixement o aquest producte podria ajudar a altres partners, a altres entitats, a altres empreses, a fer més fàcil una part del camí. Per tant, l'organització, la governança, el saber fer, però sobretot el ser generosos en termes de posar el nostre coneixement al servei de qualsevol entitat del país que vulgui contribuir amb aquesta implantació de la bioeconomia és el que és absolutament important i rellevant. I un altre enllaç que teniu que explica d'una manera més detallada tot això que acabo d'explicar avui, amb un vídeo al canal de YouTube del Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida, que si es comparteix la presentació teniu aquí l'enllaç per poder-hi accedir directament. I dit això, molt, molt, molt ràpid, moltíssimes gràcies una altra vegada per la presentació i a la vostra disposició. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta presentació. I a continuació passaríem a una altra experiència. En aquest cas, biotecnologia i la revolució vers un model alimentari sostenible. Esta presentació la hace la doctora Susana Sánchez Gómez, que es doctora en biología en el área de microbiología, con una trayectoria profesional que se ha centrado en la investigación científica en la Universidad de Navarra acerca de problemas asociados a la salud humana, animal y en la actualidad ambiental. En el 2012 dio el salto a empresa en una startup biofarmacéutica. En 2020, en plena pandemia, constituyeron con dos socios la empresa Moa Foodtech, de la que ahora hablará, de la que es socia y directora científica. En noviembre del 2021 fue galardonada con el premio de emprendedora del año en Navarra. Y bueno, le damos la palabra y muchas gracias por aceptar nuestra invitación. Gracias. Gracias sobre todo por invitarme para poder explicaros un poco qué es lo que hacemos en MOA. Y sobre todo, enhorabuena también por esta iniciativa y estas charlas, que al final es ver cómo la ciencia puede ayudar a los diferentes retos que hay en la sostenibilidad. Entonces voy a compartir pantalla, yo creo que se ve. Sí. Entonces, eso, nosotros lo que hacemos en MOA es aplicar esa biotecnología, intentar evolucionar o revolucionar este sector y este modelo alimentario sostenible. Antes de empezar a contar un poco qué es lo que hacemos, sí que me gustaría compartir con vosotros algunos datos que de hecho ya se han hablado a lo largo de estas charlas y serán conocidos por todos, ¿no? Pero a mí la verdad es que la primera vez que los oí me llamaron la atención cómo es ese 80% de la deforestación que es debido a la expansión agrícola de toda esta tierra. El 75% es empleada para producción animal y más de un 24% de la emisión de los gases de efecto invernadero son producidos por el sector agrícola. Y lo que también se ha comentado a lo largo de estas charlas es que nos vamos a enfrentar a un reto, que es en el que en el 2050 va a aumentar la población mundial y con ello ese aumento del consumo de proteína. Entonces, ante este problema este reto, lo que nosotros queremos proponer son nuevos ingredientes alimentarios.
Es cierto que aunque bueno, tengamos digamos, estos retos, hay unas tendencias en los consumidores que nos ayudan a poder empujar hacia un modelo un poco más sostenible. Por esa responsabilidad social que hay, esa preocupación por el cuidado animal, también hay una mayor preocupación también por esa comida saludable, mayor interés en nutrición. Entonces, todo esto nos ayuda a poder continuar con nuestra labor. Lo que también comentaba la doctora Luis de ir hacia un tercio de proteína animal, dos de proteína vegetal, actualmente es verdad que se está trabajando mucho en esas dos terceras partes, ¿no? En proteínas alternativas. Y aunque lo que más se conoce son las proteínas vegetales y es con lo que más se ha trabajado, hay nuevas fuentes alternativas con las que se están trabajando, como son las proteínas de insectos, de la carne cultivada, lo que se llama la agricultura celular, y también a través de microorganismos, de procesos de fermentación. Es cierto que dentro de todos estos procesos hay algunos que pueden tener ciertas reticencias por parte de los consumidores, luego hay otros que también están muy lejos de mercado y también por el tema de regulación siempre es un poco más complejo llegar, y lo que nosotros nos hemos centrado en MOA es en los microorganismos y en la fermentación. Porque al final es cierto que la biotecnología y los microorganismos han estado siempre linkados a la biotecnología alimentaria. O sea, los primeros biotecnólogos fueron los egipcios, ¿no? con la preparación de la cerveza, y todos conocemos pues, otros alimentos que se producen con microorganismos como yogures o pan. Pero es verdad que los microorganismos pueden aportar muchísimo más. Entonces, por ello decidimos proponer una solución innovadora y disruptiva basada en biotecnología. Lo que somos es una plataforma de ingredientes que sean animal free, es decir, que puedan sustituir a diferentes ingredientes alimentarios animales, y en actualidad lo que estamos desarrollando son proteínas de alto valor, y para ello transformamos subproductos de la industria agroalimentaria a través de procesos fermentativos en esos ingredientes. Todo ello lo optimizamos con una herramienta de inteligencia artificial que estamos desarrollando para poder optimizar esos procesos de fermentación. Con esto de la fermentación lo que conseguimos es una alta productividad del ingrediente, utilizar un mínimo terreno, porque al final es como si fueran pues eso, como los fermentadores de cerveza. Tenemos una alta conversión de subproducto a ingrediente. Al estar en un tanque, en unas condiciones controladas, es independiente de las condiciones climáticas. Los sustratos son de bajo coste porque empleamos estos subproductos de origen, o sea, de la industria agroalimentaria, y las emisiones de CO2 son mínimas. Entonces, con todos estos beneficios, aquí os pongo un poco el esquema del proceso, ¿no? Nosotros, a partir de subproductos de la industria agroalimentaria, que son desechados o bien contaminan o bien son dados para alimentación animal, los utilizamos para hacer como, digamos, unos medios de cultivo especiales para unos microorganismos, y en el proceso de fermentación producimos esos ingredientes que de nuevo se vuelven a incorporar en la industria agroalimentaria, de manera que es un proyecto de totalmente economía circular. Y además lo que comentaba, esta herramienta de inteligencia artificial que nos permite reducir en más de un 80% sobre todo el tiempo en el desarrollo de los nuevos ingredientes. Para ver, aquí os pongo algunas fotos porque a veces igual es un poco complicado el explicarlo, pero actualmente nosotros estamos trabajando con más de 20 subproductos de la industria. Lo que hacemos es desarrollar una serie de medios de cultivos de bajo coste, y tenemos más de 3 colecciones de microorganismos de más de 300 que lo que hacemos es adaptarlos a los diferentes medios. Con esto optimizamos el crecimiento y finalmente obtenemos un prototipo. Actualmente estamos en un escalado de unos 3.000 litros, conseguimos esa especie de biomasa que veis en el centro que luego secamos, y somos capaces de convertir entre un 50 y un 80% de subproducto al ingrediente, lo cual es muy alto, y con un contenido de proteína del 70%. Entonces, eso, ahora estamos en el escalado porque como os comentábamos antes, nosotros surgimos en la pandemia, entonces comenzamos en septiembre del 2020, entonces llevamos de vida un año y medio, pero bueno, estamos avanzando, intentando llegar al mercado lo antes posible para poder causar ese impacto en la sociedad. Nuestra proteína, es verdad que hay muchas proteínas de fermentación en el mercado, que se están desarrollando, pero realmente creemos que la nuestra es una proteína de nueva generación, por estos tres pilares básicos: por el perfil nutricional que tiene,
ya que tenemos diferentes prototipos entre un 50 y un 70% de proteína, con todos los aminoácidos esenciales recomendados por la FAO. También tiene fibra y tiene otros componentes que son funcionalmente muy interesantes, como vitaminas, betaglucanos, que son buenos para el sistema inmune, y ácidos grasos omega. Además, también tiene un amplio rango de aplicaciones, ¿no? Es versátil, estamos haciendo ahora pues, desde cárnicos hasta análogos lácteos, estamos probando diferentes matrices. Tiene un sabor neutro o un cierto potenciador del sabor, por lo que es compatible con algunas matrices, como por ejemplo las cárnicas, y no es GMO. Y por último, es sostenible, por eso que decíamos que es... utilizamos sus productos de la industria agroalimentaria, pero también porque si nos comparamos, por ejemplo, con un kilo de obtención de ternera, somos capaces de utilizar un 98% menos de agua, un 85% menos de CO2 y empleamos un 99% menos de terreno. De manera que podemos impactar también eso en el medio ambiente, además de tener un ingrediente nutricionalmente muy interesante. Actualmente estamos con varias empresas, ahí de momento tenemos interés pues eso, de más de 60 empresas en el ingrediente, todavía no hemos comercializado por lo que comentamos que estamos en escalado y con varios, tenemos varios agreement también. Y luego también, aparte de desarrollar este proyecto de proteína, nos llegan muchas peticiones de diferentes empresas que lo que quieren es revalorizar sus subproductos, ¿no? Tener ese valor añadido. Entonces tenemos algunos proyectos, pues por ejemplo tuvimos con Sigma y tuvimos con Barilla, que es la empresa italiana de pasta, para poder revalorizar sus productos, desarrollar un ingrediente ad hoc para ellos, para que luego ellos lo puedan incluir en algunos de sus alimentos. Entonces realmente creemos que tenemos una propuesta de valor única, bueno, que vamos a decir nosotros, pero porque es 100% sostenible, ¿no? Por los subproductos que utilizamos, de la industria agroalimentaria y por el bajo impacto ambiental que tiene, porque damos lugar a una nueva generación de proteínas con las propiedades que hemos comentado. Nuestra tecnología es única, basándonos un poco en esa selección de microorganismos propio y la herramienta de inteligencia artificial que estamos desarrollando, para por último poder dar una proteína personalizada un poco a petición de los clientes, más proteína, más fibra, más ácidos grasos o más vitamina. Entonces, todo esto no sería posible sin los fundadores, que somos nosotros tres, cada uno con un perfil, yo más directora científica, Bosco, que es el CEO, es bioquímico también, pero con experiencia más en business, y José María, que es nuestro financiero. Entonces, los tres, cada uno, tenemos un pilar diferente, lo que hace que pues, podamos intentar avanzar, ¿no?, en las diferentes... challenge que nos van surgiendo. Y bueno, antes éramos, el año pasado éramos nosotros tres, ahora el equipo está creciendo, actualmente somos 11 para poder hacer pues eso, todo el, ir avanzando en este reto y nada, por eso quería daros las gracias por compartir y como decimos nosotros, que en MOA no solo producimos proteínas, sino que es nuestra forma de cambiar el mundo. Muchísimas gracias, Susana. Bien. Gracias. Ahora abriríamos un pequeño turno de preguntas y respuestas. Algunas se han presentado. Tendrá que ser pocas porque estamos saliendo de horario, cosa que ya preveíamos porque hemos... Entonces, mirando las preguntas que se han hecho, bueno, aparte de un elogio a la doctora Trillas, diu, és el que vostès han fet, és una meravella tecnològica i una curiositat en el context sociopolític espanyol. De totes maneres, ho fa un anònim, o sigui que, per tant, no sabem qui ho ha fet. Antoni García Gavarra diu, però de fet és pel senyor Puigeu, diu, m'ha agradat molt la seva intervenció i el fet que ens hem de preocupar per mantenir els objectius a mig i llarg termini del Green Deal, però també cal tenir en compte la salut de la població. És evident que sense un planeta sa, no hi ha una salut per a les persones, però també cal conjuntar la necessitat d'una nutrició equilibrada amb la sostenibilitat econòmica, social i mediambiental. La dieta mediterrània és un bon exemple d'aquesta aposta conjunta en prioritzar aliments d'origen animal. Si parlem d'olis vegetals, cal prioritzar olis rics i monoinsaturats,
monoinsaturats, oliu d'oliva, o monoinsaturats i omega-3, olis de colza, sobre olis rics en greixos saturats, en greixos saturats, palma, palmís de coco, o omega-6, girassol, moresc, soja. Esclar, aquesta no és una pregunta, és una petita opinió, una opinió. Bé, no hi ha més preguntes, però jo m'agradaria fer-ne alguna. En primer lloc, o sigui, la doctora Trillas m'agradaria que ens expliqués si segueixen treballant en obtenir nous. O sigui, a veure, així amb mala intenció diria, bueno, han tingut sort, és amb mala intenció, eh? M'ho permeteu, eh? És per posar una mica de salsa. No se't sent, no se't sent. Deia que la penúltima diapositiva tenim un projecte d'un milió d'euros, dos doctorats industrials. Estem fent nous desenvolupaments, evidentment que sí. Sí, sí, sí. Ara no tardarem 8 anys, en tardarem 7, perquè mai controles les autoritats. Nosaltres podem controlar-nos i és l'any que ens estalviarem, però les autoritats no les controlem. Una pregunta que em sembla que tinc la resposta, però pel doctor Falguera. Trobeu bona col·laboració de l'administració? Se us apoia bé? Sí, de fet, penseu que a totes les escales de les que he parlat, els passos són impossibles sense l'administració. És a dir, sí que és veritat que en cadascun dels passos s'ha anat incorporant l'administració a diferents nivells. Eh? Fins i tot ara s'està parlant de certes coses que probablement veurem en pocs mesos amb determinats ministeris. Però penseu que aquest tipus de projectes només tenen sentit si s'aborden des d'una perspectiva integral del que anomenem quíntuple hèlix. Per tant, no n'hi ha prou només amb el clàssic triangle daurat dels holandesos, és a dir, amb l'empresa, l'administració i els centres de coneixement, sinó que també hem d'incorporar la ciutadania i, molt important, sobretot des de la nostra perspectiva de territori rural, allò que la doctora Frescon deia, l'organització del territori. I per la doctora Sánchez, Susana Sánchez, creo que me ha quedado claro, pero por si acaso. O sea, esto, la pregunta sería, ¿quién lo consume? Voy a adelantar un poco la respuesta. Entiendo que vuestro cliente es una empresa alimentaria, que vuestro producto va a reforzar el contenido proteínico de sus productos alimenticios. ¿Bien encaminado o no? Sí, sí, sí. Nosotros somos una empresa B2B, entonces lo que vendemos es el ingrediente a empresas alimentarias. Entonces lo pueden incorporar, por ejemplo, eso, análogos cárnicos, análogos lácteos, en snacks, o bien para sustituir otras proteínas vegetales que pueden ser con mal sabor o menos sostenibles, o también para enriquecer el contenido de proteínas en otros. Perfecto. No hay más preguntas y entonces yo pasaría la palabra a nuestro decano para que faci la cluenda d'aquest acte. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Francesc. Ha sido Susana, gracias por estar aquí con tu proyecto y con tu experiencia. Els altres, igualment, tots els ponents, ha sigut excepcional. Jo he après molt, perquè no em dedico a aquest ram, però he après, i com parleu molt del que és el consumidor, i jo aquí estic de consumidor, i hem d'aprendre, escollir, i per escollir tenim que tindre informació, no? Però que jo crec que s'han dit coses molt importants, els ponents i vosaltres amb les vostres experiències i aquests projectes són magnífics. Ja hem felicitat a la doctora Trillas d'aquest biofertilizante, no? I d'èxit, no? Hem après moltes coses, però hem après, i avui hem parlat del futur del món, no? I que dintre del futur del món doncs està el sector agroalimentari, té moltes coses que dir, però té reptes, té
que tindre una capacitat d'evolucionar, una capacitat de canviar. El que sí que estem segurs, i jo com consumidor, em quedo molt tranquil perquè sé que esteu treballant un conjunt de persones, de professionals, d'investigadors, també les companyies i el sector és molt fort i sobretot a Catalunya, i em quedo molt satisfet perquè sé que esteu treballant per la societat, que és el que necessita aquest món. Moltes gràcies. Llavors ja tindrem una propera jornada, que sí, Francesc, el 24 de maig. Sí, exacte. Tindrem una... Llavors us emplacem a tots a seguir-nos, perquè estem treballant per la ciutadania, estem treballant per al benestar del món, i us agraeixo moltíssim a tots. I aquí, a la Casa dels Economistes, sempre està obertes per temes de sostenibilitat. Ja s'ha dit que això no és una moda, sinó una necessitat, i amb això estem. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, Susana. Fins una altra.